chiama Consiglio alla Lega, dopo cos'è? Una ragazza che ho avuto la strada di una domanda, la prima punta che ho avuto da voi è la promozione all'acqua di io. Come mi sembra, io sapria che ce ne sono bene, che la sembra approvata provisionalmente, e se a te si pregunta se non hi ha cap modificació de l'acta, automàticament la dona per aturada. Perquè si jo tenia un dia de llegir de l'acta, tenia que haver temps de llegir-la, de que fa la meva, automàticament n'hem llegit, si la diu algo, per exemple, pregunta si hi ha opció de modificar. Si no, si a veig i pregunta, no hi ha res que la modifiqui, queda el moment inaugurat. Em sembla bé? Primer punt, passat. Primer punt, passat. Combina amb el Consell de Barri i passo la paraula a l'Ordre de l'Ordre. Moltes gràcies, bona tarda a tothom i gràcies per assistir al Consell de Barri del Poble Sec. Avui tenim bastants temes a tractar i de fet alguns d'ells ja engloben temàtiques que es van tractar en l'anterior Consell de Barri, per tant no faré el llistat de tots els temes tractats en l'anterior Consell, que a vegades ho fem d'aquesta manera, sinó que algunes de les demandes, destacar algunes demandes que es van fer i que ara estem treballant, per exemple es demanava un TAM per informacions del barri a la zona de la Sateria i avui hem anat a veure a on es podria ubicar. També hi havia demandes molt puntuals, per exemple la poda d'arbres que estaven entrant ja a casa en algunes, a la plaça Santa Madrona, a Banyonrat i Grasses, que s'ha fet, o els testos que es va demanar la seva retirada al mig de la plaça Navas, que són algunes de les demandes que hem tirat endavant i que van sortir puntuals. Sabeu, moltes vegades al Consell de Barri i abans i després surten temes puntuals, la necessitat d'un veí o d'una veïna, i per tant per això estan els Consells de Barri i estem a disposició. Avui volíem parlar, com deia, temes que van sortir a l'anterior Consell de Barri, per tant es presentarà el retorn del procés participatiu del pla d'equipaments i també com pensem donar continuïtat a aquesta feina, per tant fins a fer-la efectiva i fins a acabar de en què es materialitzarà aquest pla d'equipaments. També parlarem del paral·lel, un tema central també al nostre barri. Sabeu, s'ha presentat una mesura de govern específica sobre com plantegem i com veiem aquest paral·lel, un paral·lel que ha de ser pels seus barris i per tant, òbviament, amb 50% del Poble Sec, però també amb el Raval i amb Sant Antoni, una feina que estem fent en diferents matèries, la urbanística és una, però també d'activitat econòmica i cultural, i per tant parlarem també. Ens acompanya Rafael Plana, de la Comissió de Treball de les Hortes, que ens explicarà les activitats als jardins de les Hortes de Sant Bertran dins del projecte, i per tant també podem parlar del tema que vam presentar de millora de relacions de proximitat i d'alguns conflictes, no aquest en particular, sinó que englobava molt més, que tenim als nostres barris. Aquest és un projecte particular que participen moltes més persones, AMPAs, la Comissió d'Hortes, com ja he dit, o d'Arrels, i tindrem un moment també per poder escoltar en quin moment està i quines activitats s'estan fent. I l'últim punt, que en aquest cas el passem al principi, perquè ens acompanya la Marta Olavarria, de l'Agència de Salut Pública, i llavors començaríem en aquest punt perquè es pugui explicar una mica quin és el diagnòstic, quina és la priorització del diagnòstic de salut al Poble Sec. Per tant, li dono la paraula i comencem, si us sembla, per aquest punt. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, muy buenas tardes, ¿no? ¿Sí? Vale. Bueno, buenas tardes. En primer lugar, agradecer el espacio para poder compartir el proceso de diagnóstico de salud participativo que hemos llevado a cabo a lo largo de estos últimos meses en el barrio, que finalizó el pasado viernes con una jornada de priorización vecinal que se llevó a cabo aquí en el centro. Sí. Bueno, un poco para contextualizar, no sé si se verá la presentación, pero... Bueno, así como os decía, es el proceso de diagnóstico de salud que se ha llevado a cabo estos últimos meses. Para contextualizar un poco, el primer diagnóstico de salud que se realizó en el barrio fue en el año 2008, cuando llegó Barcelona Salud Salvables, que es una estrategia comunitaria que se lleva desde la Agencia de Salud Pública,
que junto con el plan comunitario realizó un diagnóstico de salud también participativo en el cual fueron priorizados estos cuatro temas que se muestran aquí. Por un lado, la salud mental, la dependencia, la obesidad en los jóvenes y el consumo de drogas. Entonces, a lo largo de estos años se han estado priorizando estos temas con estrategias comunitarias desde la mesa de salud y desde el plan comunitario, pero después de 10 años en el territorio nos parecía oportuno hacer un rediagnóstico de salud para ver cómo continúa la situación y a ver si había problemas nuevos de salud que habían emergido sobre los que poder tratar. Un poco para explicar cómo ha sido el proceso de diagnóstico que hemos llevado a cabo. Por un lado, se han tenido en cuenta indicadores de salud que se disponen por registros sistemáticos de la Agencia de Salud Pública de Barcelona, y por otro lado hemos realizado un proceso, hemos realizado un proceso participativo en el cual hemos utilizado tres formatos. Se han realizado entrevistas individuales, yo creo que algunos de los que estáis aquí pues habéis participado en estas entrevistas. Se han realizado grupos de discusión con personas del barrio y por otro lado se han realizado grupos nominales con profesionales que trabajan en el barrio, un poco para priorizar sobre los problemas que se estaban detectando. En el caso de las entrevistas individuales hemos hablado con más de 14 personas que trabajan en diferentes ámbitos del barrio, desde personal sanitario, servicios sociales, distrita y diferentes entidades. En los grupos focales de discusión hemos organizado 5 grupos focales tratando de abarcar un poco a todas las edades, tanto gente mayor, mujeres inmigradas con un colectivo destacado del barrio, los jóvenes, y luego hemos realizado grupos nominales de priorización, hemos realizado 4 grupos, tanto de salud, de educación, de entidades y sociosanitarios. Entonces, ahora os explicaré un poco los resultados de todo este proceso, pero bueno, también hemos tratado de hacer difusión, por un lado, en la revista de Salud, que se publica en los CAPS, y por otro lado, en el Zona SEC, para llamar un poco a la participación vecinal, a los grupos focales que se han realizado para poder abarcar el mayor número de opiniones posibles. Y aparte, bueno, hemos realizado también un vídeo, ¿no?, al cual se le ha dado difusión en YouTube para lo mismo, para llamar a la participación, y el cual todavía está disponible en YouTube y que ha participado en muchos vecinos del barrio. Un poco entrando a lo que sería el resumen de los resultados de salud, deciros que aquí voy a mostrar un resumen de lo que se mostró en la jornada de priorización y de lo que será el documento final. Todo está disponible y, bueno, es como va a hacer una pequeña foto de los resultados que hemos tenido en cuenta y los cuales hemos acabado con la lista de necesidades, ¿no? Mostraré los resultados en 3 apartados. Por un lado hemos tratado de hacer una pequeña foto de cómo es la población que vive en el barrio y, bueno, cómo son las características de las personas que vivís y que compartís el barrio. Por otro lado hemos tratado de describir los determinantes en salud, teniendo en cuenta que la salud está influenciada no tanto por no solo la ausencia de enfermedad, sino que está influenciada por las condiciones de vida y por el contexto físico y socioeconómico de la persona que vive en el barrio. Y por otro lado, propiamente os mostraré datos de salud relacionados con conductas de salud. Todo ello, lo que os decía, trata de hacer un pequeño resumen de cosas que han ido saliendo en las entrevistas y de datos que tenemos desde la agencia. Entonces, por un lado, contextualizando en primer lugar cómo son o qué características de edad y de procedencia tienen las personas que viven en el barrio. La primero que destacaríamos es que la distribución de población por edad y sexo está menos envejecida que en el conjunto de Barcelona y en el distrito. Nos ha llamado la atención que los principales indicadores de dependencia o de envejecimiento que se utilizan para caracterizar la población, pues el Poblesec tiene unos datos inferiores, eso lo que os decía en la siguiente diapositiva. Bueno, podemos ver que los principales indicadores que tenemos, tanto hombres como mujeres, son inferiores a lo que encontramos en el distrito de Barcelona. Y luego sí que destacaríamos el índice de sobreenvejecimiento en las mujeres, del cual diría el porcentaje de mujeres mayores de 85 años sí que es superior al del distrito de Barcelona. Y aunque no es una población envejecida, sí que hay un indicador que ha salido también mucho en las entrevistas y que nos llama la atención, que sería el porcentaje de personas mayores de 75 años que viven solas. Aquí podemos ver un mapa de los diferentes barrios de Barcelona, en verde los menos envejecidos o menos personas que viven solas, perdón, y en rojo las que un mayor porcentaje de personas de más de 75 años viven solas, y veríamos cómo el Poblesec se encuentra en aquellos barrios donde un mayor porcentaje de personas vive sola. Es una cosa que se ha destacado mucho en las entrevistas nos habéis comentado muchos, pues que había mucha soledad en personas que sus hijos habían tenido que abandonar el barrio. Se ha destacado mucho, por ejemplo, el trabajo del Baixem al Carrer, que muchos conoceréis, una estrategia comunitaria que trata de paliar la soledad en este colectivo. Y aunque se ha destacado como el trabajo positivo que se está haciendo, también se ha puntualizado pues que no llega a todo el mundo todavía y que es un trabajo en el que hay que seguir incidiendo.
Por otro lado, respecto a la población según el lugar de nacimiento, sí que destaca que en el barrio hay un porcentaje de personas procedentes del extranjero muy superior a lo que encontramos en el distrito y en Barcelona, tanto en hombres como en mujeres, lo cual también otorga una multiculturalidad que muchos habéis destacado en las entrevistas. Como cosas de identidad o convivencia también que han salido y que quería un poco poner en el resumen, y se ha comentado mucho, ha sido uno de los temas más comentados, que detectáis una red social muy fuerte, que hay una red comunitaria, ¿no? Que la gente siente que genera espacios para compartir, que son iniciativas, que hay muchísimas iniciativas populares en el barrio, como grupos de actividad alzada, de préstamo, etcétera, que son oportunidades para compartir y para participar, y que eso pues que palía un poquito la soledad y puede incluso causar felicidad, ¿no? Y en general el tejido asociativo se ha detectado como muy positivo. Y por otro lado también en todos los grupos focales y en las entrevistas se ha hablado mucho de la identidad de barrio, ¿no? Que lo sentís como un barrio de toda la vida, que la gente siente el barrio como suyo, que hay un espíritu de vecindad. Pero bueno, a pesar de que estos dos ámbitos han sido muy comentados, en ambos se han detectado cosas negativas, ¿no? Por un lado, en cuanto a la red social, a pesar de que se ha dicho que es fuerte, pues quizás se ha matizado que a veces está demasiado profesionalizada y que todavía no llega a todo el mundo y que bueno, que quizás siempre llega a un perfil determinado, ¿no? Por lo tanto, que sería un tema también a trabajar y tener en cuenta. Y respecto a la identidad de barrio, pues también, a pesar de que se siente como un barrio toda la vida, pues también se ha matizado que está habiendo una transformación. Se ha señalado al turismo y la gentrificación como uno de los principales causantes de conflicto, ¿no? De causante de masificación, de que está destruyendo alguna calle, que ha habido mucho pequeño comercio que ha tenido que cerrar, y bueno, en general ha sido un tema también que el barrio esté de moda y en auge, y las consecuencias de la turistificación ha salido a lo largo de todo el proceso comentado. Por otro lado, entrando los determinantes de salud, como os decía, respecto al contexto físico, la ubicación del barrio cerca de la montaña y del puerto ha sido una de las cosas que por un lado se ha destacado de manera más positiva, ¿no? La cercanía a Montjuïc, a la naturaleza, desde la visión de salud, pues se ha relacionado con estar cerca de espacios verdes, ¿no? Y de lo positivo que eso conlleva. En general, eso habéis destacado que es un gran activo, que es un recurso muy importante, que es un pulmón verde y atractivo, ¿no? Pero bueno, siempre también matizando también en algún caso como algo negativo, que la accesibilidad sería algo a mejorar. Por otro lado, muy relacionado también con el spider de la natura, comentar sobre el tema de la contaminación, que ha salido también comentado a veces como en positivo o en negativo, y quizás esa proximidad a Montjuïc hace pensar que el aire quizás aquí se siente como más limpio en ocasiones. Sin embargo, pues desde los registros que tenemos, como también son medias globales de todos los barrios, ¿me puedes pasar a la siguiente? Como os decía aquí, podemos ver también en los barrios de Barcelona estratificados según la contaminación, en más clarito los menos contaminados, en verde los menos contaminados, en rojo los más, y en pobre seca en ambos casos, tanto en partículas PM10 como en NO2, se encuentra en niveles medios. Por lo tanto, eso tampoco es lo que se comentaba de la proximidad al verde le otorgaba en principio una calidad del aire más alta. Otro tema es un poco estrella relacionado con el contexto físico ha sido el ruido. Se ha detectado como bueno, mucho ruido asociado al ocio nocturno como una de las principales preocupaciones de salud. Que hay ruido pues, no solo del ocio, de camiones de basura, del turismo, de mucha gente, la propia orografía de las calles estrechas pues, también fomenta ese ruido, ¿no? Y aunque es verdad que se ha relacionado con zonas muy concretas, y por eso puede ser quizás que cuando vemos el mapa en la siguiente diapositiva, de los diferentes barrios de Barcelona, el ruido de noche en el barrio tampoco sale como uno de los barrios más destacados, pero como os decía, al ser un área mucho más grande y estar concentrado quizás en algunas calles, puede ser por eso, para entender este indicador, que no saliera tan destacado, porque sí que a lo largo de todo el proceso participativo ha sido uno de los temas también más comentados. Por otro lado, la localización del barrio también ha sido destacada como algo propiamente positivo, ¿no? Lo sentís como un barrio que está cerca de todo, bien comunicado, que hay paradas de metro, el bus de barrio, que en general pues, que está cerca de la ciudad, del puerto, de la montaña, y que eso pues, que favorece que se puedan hacer muchas cosas, ¿no? Bueno, a pesar de eso, pásame ya la segunda. Y a pesar de eso, respecto al contexto físico, uno de los temas también más comentados, como una de las mayores preocupaciones, sería el tema de la vitacha.
entendido en este caso como el contexto físico, ¿no? Se detectan como fincas muy antiguas, con las consecuencias que eso tiene, sobre todo para colectivos como las personas mayores con movilidad reducida. Se detecta que provocan aislamiento y, a pesar de que, como decía antes, es un tema que se ha estado trabajando, pues bueno, en general todavía se sigue considerando que el parque de viviendas es antiguo, que es pequeño, que está poco iluminado, algunas veces aumenta, pues eso, que son un parque antiguo en general que no favorece la movilidad de colectivos más vulnerables. Si vemos este indicador en los datos que tenemos desde la agencia, aquí podemos ver ordenados de menor a mayor entre los barrios el porcentaje de viviendas sin ascensor, y vemos cómo el Poblesec se encuentra en la franja media un poco superior de los barrios con un mayor porcentaje de viviendas sin ascensor, por encima del porcentaje que encontramos en el distrito y en Barcelona. Y bueno, como aquí podéis ver, eso pues sería un 45,2% las viviendas que no tienen ascensor ahora mismo. Por otro lado, trata lo que sería el contexto socioeconómico, que ha sido otro de los temas de los determinantes de salud que se ha ido comentando a lo largo de todo el proceso. En este indicador podemos ver en la misma estructura que la anterior, la mayor, la renta familiar disponible de los barrios de Barcelona, y vemos cómo Poblesec se encuentra en la franja medio-baja de la renta familiar disponible, inferior a la del distrito y inferior a la de Barcelona. Si continuamos, vemos el porcentaje de personas con ingresos bajos en el barrio, que está parecido al distrito, pero superior en ambos casos al de Barcelona. Y sobre todo comentar, pues, con eso, o sea, estos son dos indicadores, pero es verdad que la sensación a lo largo de las entrevistas era que muchos comentabais, y los grupos, que la precariedad todavía se nota presente, ¿no? Que la precariedad económica, pues, que es un problema en el barrio, que hay gente que incluso trabajando no llega, que esa precariedad es algo generalizado, ¿no? Una vida precaria, laboral, de vivienda, económica, y que sobre todo, pues, la inseguridad que eso genera y el impacto que tiene en la salud, ¿no? Por otro lado, cuando miramos la tasa de paro, que es otro de los indicadores también para poder contextualizar el contexto económico y su influencia en la salud, vemos que la tasa de paro superior a la tasa de Barcelona y a la del distrito, es similar entre hombres y mujeres, pero se encuentra situada en torno al 9,9%, lo cual se sitúa, como decía, por encima de la media del distrito y Barcelona. Otro indicador más relacionado con los jóvenes sería la tasa de abandono escolar, que podemos ver como en este caso es un dato de distrito, no tenemos el dato primario, pero sí que la tasa de abandono escolar está muy por encima de lo que encontramos en Barcelona, y la tasa de renovación en cuanto a eso es inferior a la tasa del distrito. Y hablando en este caso de la vivienda, ya hablando del contexto socioeconómico, no tanto del físico, uno de los temas que ha sido como las grandes necesidades y las principales preocupaciones del barrio es el tema de la vivienda, del precio medio de la vivienda, ¿no? Cómo se encuentra por encima, como podemos ver, del distrito, parecido a Barcelona, pero sobre todo, como vemos en el gráfico de abajo, no solo el precio medio, sino la evolución del precio medio a lo largo de estos últimos años, ¿no? De los tres últimos datos que tenemos disponibles, y vemos como desde 2004 a 2016 pues, se ha encarecido de una forma importante. Muchos habéis señalado también la turistificación y los alquileres turísticos como una de las principales causas, y bueno, una de las principales preocupaciones era como esto podía ser una causa de expulsión de los vecinos, ¿no? Todo esto, todo lo que se ha relacionado con el contexto socioeconómico, pues muchos habéis señalado, ¿no? La importancia de cómo esto afecta a la salud mental, de los problemas psicosociales asociados a este contexto socioeconómico, cómo se agrava, cómo existen problemas de estrés, cómo el no llegar a fin de mes o el vivir este tipo de encarecimientos o procesos de expulsión del tema del hábitat, se han relacionado con problemas para no dormir, etc. Y había alguien que resumía en una frase pues, de una forma muy completa, ¿no? El cómo provoca angustia pues, tener un socioeconómico bajo, un trabajo precario, etc. Y por último, en cuanto a los resultados en salud propiamente, de los derivados de la encuesta de salud de Barcelona, que es la última encuesta disponible del año 2006, es una encuesta que se realiza desde la Agencia de Salud Pública cada 5 años y que nos muestra datos por distrito. Os voy a dar una pincelada de algunos datos que queríamos destacar y que se han destacado en el proceso. Por un lado, respecto al hábito tabaco, aquí os muestro una gráfica del consumo por distrito. El formato será igual en casi todas las gráficas, pero bueno, está en verde, podemos ver los no fumadores, verde clarito los fumadores, y lo que quería destacar en rojo los fumadores
habituales y podemos ver cómo el distrito de Sants, pues el consumo de tabaco en donas es similar al consumo de Barcelona, pero sobre todo lo que vemos es un aumento desde el año 2011, lo cual sí que va en contra de las directrices de la ciudad. Por otro lado, respecto al consumo de alcohol, sí que nos ha llamado muchísimo la atención, nosotros también somos resultados mujeres, el hombre sería un patrón similar al de la ciudad, pero sí que nos ha llamado muchísimo la atención el caso de las mujeres en el distrito, como es el distrito con un mayor consumo de alcohol de riesgo en mujeres de Barcelona. Y en cuanto a la ingesta de frutas y verduras en adultos, también ha sido uno de los temas que ha salido muy, muy representado en todos los grupos y en las entrevistas, quizás de la falta de una alimentación saludable en algunos colectivos. Aquí vemos también en el caso de las mujeres, en hombres no había datos distintos a lo que encontramos en otros distritos, pero aquí sí que vemos como el porcentaje de mujeres que no consumen la ingesta de frutas y verduras recomendada está entre los más altos de Barcelona. Y sobre todo uno de los temas que ha sido muy comentado, que era el tema de la alimentación en criaturas y en jóvenes. Vemos aquí en el caso de los chicos y chicas, en las mujeres, bueno, las chicas no encontrábamos datos destacables, pero sí que en los jóvenes veíamos cómo era uno de los porcentajes más altos dentro de los distritos que no consumen las raciones de fruta y verdura recomendados, pero sobre todo lo que se ha comentado mucho con gente que trabajaba en terreno y en los grupos, no era tanto el consumo de frutas que también, sino el tema del aumento significativo del consumo de bebidas energéticas, como un tema que preocupaba en el barrio, de cómo muchos de los jóvenes consumían bebidas energéticas como alimentación y lo conciben como un refresco, como hay jóvenes que están mucho tiempo en la calle y que tiran de bebidas de estas características para comer porque son baratas y accesibles. Y aunque no os muestro resultados, porque no tenemos cifras significativas, ya que es una variable con muy poca representatividad en la encuesta, sí que viendo los datos por distrito de la encuesta, vemos que los datos de acuerdo, sin ser significativos ni representativos, están por encima de lo que observamos en el resto. En cuanto a los embarazos adolescentes, también destaca el distrito de Sant Montjuïc como una de las tasas de embarazos adolescentes más altas de Barcelona, siendo el tercero con una tasa de embarazos más alta y por encima de la media de Barcelona. No solo el tema de los embarazos, sino que si vemos otro indicador de la fecundidad, de aquellas que ya llegan a tener el bebé, vemos que la tasa de fecundidad también entre mujeres de 15 a 19 años es una de las tasas más alta, está entre los barrios con tasas más altas de Barcelona y bueno, alrededor del 7,9 por encima de la de Barcelona, que estaría en un 6,4. Y luego, por último, los datos de riesgo de mala salud mental. Aquí destacaríamos que, sobre todo en las mujeres, el riesgo de mala salud mental, que es de los más altos de Barcelona, en el caso de los hombres no vemos esta relación, y sobre todo que está en aumento la mala salud mental desde la encuesta anterior, que sería desde 2011. Y en el caso de la mala salud autopercibida, también preguntada en la encuesta, vemos cómo también destaca que en el caso de las mujeres, el distrito tendría una de los porcentajes más altos de mujeres que reportan una mala salud mental. En cuanto a la esperanza de vida, que sería el último dato de salud, ver también cómo en el caso de las mujeres, sobre todo, bueno, aquí vemos que la esperanza de vida en los diferentes distritos de Barcelona, para hombres y mujeres, en el caso de los hombres está alrededor de los 79,1 años, en el caso de las mujeres 76,3, pero el distrito sería uno de los distritos con menor esperanza de vida en el caso de las mujeres en comparación con los otros distritos. Con todo esto, lo que hicimos es una lista de necesidades el otro día en la jornada de priorización que os comentaba, identificada por grupos de edad. Y a la jornada de priorización, bueno, era una jornada abierta en la cual explicábamos estos resultados de una manera un poco más amplia. Se listaba esta lista de necesidades y no sé si me puedes pasar, que está el resultado de la votación. Para terminar el proceso de priorización, se realizó una votación en la cual participaron más de 45 personas y este sería el listado de las necesidades en salud que salieron priorizados a lo largo de todo el proceso de diagnóstico y la votación. Este listado luego se llevará a la mesa de salud comunitaria y se discutirá para tener en cuenta no solo la votación, sino también pues, todo el proceso que se ha vivido. Y bueno, como bien suponíamos y se intuía, ¿no?, una de las grandes preocupaciones o necesidades en salud detectadas fue el gran aumento de la presión inmobiliaria y el fuerte encarecimiento del alquiler, los problemas de salud mental relacionados con el paro y la precariedad laboral, los efectos negativos derivados de la turistificación y el aislamiento de las personas mayores debido a las barreras arquitectónicas. Estos serían los cuatro más votados en la lista de necesidades junto con otros que aquí veis.
Y luego, por último, quería compartiros como parte del proceso una experiencia que hemos realizado, que sería un concurso fotográfico que se ha, con el objetivo de incorporar a los jóvenes en el diagnóstico de salud. Se planteó un concurso fotográfico junto con la colaboración del Instituto Conselvesen, y a los alumnos de cuarto mes se les propuso participar en este concurso a través de que realizaran fotos en el barrio con aquello que creían que más aportaba salud y que menos. Y bueno, aquí compartimos algunos ejemplos de cosas que se destacaron en aquel diagnóstico, y compartiros para acabar la foto ganadora de uno de los jóvenes del barrio, pues que sobre todo destacaba, bueno, Grito Urbano se llamaba su foto, ¿no? Y lo que destacaba, que no había nada mejor para la salud de la población que poder expresarse con libertad y que sacar los pensamientos y los sentimientos, pensamientos e ilusiones, y que sentía que en este barrio pues que había muchos espacios donde hacer gritos. Y bueno, espera un poco para cerrar lo que ha sido parte del proceso de diagnóstico. Muchas gracias. Ara, per acabar aquest tema, si però breus, si voleu fer alguna consulta, alguna dubte, alguna cosa que... Una per al grup, algú més? Dos paraules. Breus a la pregunta i a l'explicació. Us passaré un llibre, eh? Artur. Hola, bona tarda. Soc Artur Cadena, la coordinadora de jubilats i pensionistes de Catalunya, per conèixer tots ells, sobretot els que són de la meva edat, o més jove. Jo li volia fer una qüestió, possiblement em posaré una mica en sèrio. Jo crec que la salut s'està perdent, total i absolutament. En primer lloc, no hi ha diners, però no hi ha diners a les institucions, no hi ha diners a la nostra butxaca que no podem pagar un metge particular. No és el meu cas, però jo conec gent que porta 2 anys en llista d'espera, o 2 anys i 3 mesos, com és el meu cas. Després, hi ha molta gent que per ajudar els seus fills, gent gran, sobretot senyores, deixen de comprar els medicaments a la farmàcia per copar. O sigui, resumint tot això que heu dit, i que està molt bé, i que ho entenem tots i perfecte, jo crec que el que hi ha a reclamar són que pugin les pensions. Les pensions tenen que estar al dia. Per què? Perquè estem perdent poder adquisitiu. Per bo. I això no pot ser. Perdoneu que no és el moment de dir-ho, però tot molt bé, tot molt maco, tot molt bonic, tenim una taxa més alta, més baixa, el que falten són diners a la butxaca nostra, no a la butxaca dels impostos, a la nostra butxaca falten diners. Si tinguéssim diners, tindríem més salut, tindríem més benestar, tindríem una salut més completa, perquè menjaríem el que voldríem, no el que voldríem, però sí que menjaríem el que és necessitat. Aquí, per exemple, parlava que hi ha gent que no menja verdura, no menja fruita i tal. Però per què no menja fruita i verdura? Perquè va caríssima. Que va caríssima. La meva dona l'altre dia em diu: saps com ha costat aquesta mongeta tendra? No. Un quilo de mongeta tendra? 180. Això no es pot suportar. Això no es pot suportar. I crec que la missió vostra és denunciar aquests casos. Denunciar-los de debò. Però en fem, eh? No com que siguem una... Aquí ho apunteu com si fóssim uns consultius. No, no. La gent gran té que tindre la paraula i té que dedicar-se a lluitar per això. Ho sento que em pugui allargar. I perdó, eh? Bueno, meu nom és Victòria Gea. Bona tarda. Jo només volia saber, quan es va fer aquesta enquesta última de la salut de la gent del barri i a quanta gent se li va preguntar? Si te refieres a la
refieres a la encuesta de salud de Barcelona, de la parte de los últimos datos que presentamos referidos a la salud, propiamente el último apartado viene de la encuesta de salud de Barcelona, que se realiza de forma sistemática hace años, cada 5 años. La última versión disponible es la de 2016, por lo tanto el trabajo de campo se realizó en 2015. Ahora se acaban de publicar, de hecho está, o sea, no son ni definitivos, se publicarán ahora la versión definitiva de los datos de 2016. A lo largo de estos 2 últimos años es cuando se ha estado haciendo el análisis y la comparación de la base de datos. Y se han realizado una muestra representativa de la población de Barcelona, muestra representativa por distrito, lo cual supone más de 4.000 personas. 4.000 personas de Barcelona, pero es una muestra estadística que sí, estadísticamente sí. De las 4.000 personas, o sea, ¿cuántas representarían del pueblo seco? Bueno, de manera proporcional. Muy poquitas, sí, muy poquitas, por eso es lo que yo no encuentro que esta encuesta no es... Bueno, es una, o sea, son poquitos números, pero es una encuesta, o sea, que se hace de forma sistemática desde hace 5 años, la cual el muestreo no es algo banal, está calculado para la población de Poble-sec, cuánta, o de Poble-sec, no, del distrito, no es representativa para Poble-sec, representativa para Sants, está calculado cuánta N, digamos, o cuántos números de entrevistas necesitas hacer para poder ser representativa. Claro, como no lo han enterado, por eso quería saberlo, o sea, de qué manera se ha hecho la encuesta y... Bueno, es una de las principales... No representativa, vaya. Bueno, vale, gracias. Sí, no lo sé. Pero para aclarar una cosa, yo creo que hay una parte cuantitativa, ¿no? Entrevistas y tal, ¿no? Yo creo que yo he hecho la lista, yo soy del distrito y tal, pero yo de la exposición que he visto, hi ha una part que és quantitativa, que és la part numèrica, que sortia en Sant Montjuïc i no sortia desagregat per barris, i aquesta sí que és representativa, o sigui, tot el que eren percentatges era per districte, i després hi havia una part que era qualitativa, que era a partir d'entrevistes, que eren expressions, diguéssim, de gent que havia matitzat, i aquesta sí que era gent del barri. La primera parte, hay una parte cualitativa, efectivamente, como dices, que proviene de los grupos que hemos creado, de discusión, etcétera, de entrevistas individuales, toda la parte también de determinantes de la salud, del contexto clínico, etcétera, provienen de datos oficiales del ayuntamiento, ¿no? Que por lo tanto en sí mismos son representativos. La encuesta de salud de Barcelona, a pesar de que las cifras pueden sonar bajas, son cifras calculadas para ser representativas y son los datos oficiales de salud de la ciudad. O sea, no es una encuesta que se haya hecho de una forma paralela. Es la encuesta de salud de Barcelona, de la cual se encarga la Agencia de Salud Pública de Barcelona, cuyos datos son los oficiales para hacer un resumen del estado de salud, que por supuesto está asegurada la representatividad por distrito. Obviamente no por barrio, por eso tampoco se mostraban desagregados, pero sí por distrito, a pesar de que efectivamente, como dices, los números a la cual se ha realizado y toda esa cosa pueden parecer bajos, pero no están calculados de una forma banal, es decir, está asegurada la representatividad. Bueno, gracias. I parlo algú més i tanquem aquest tema i passem al punt sobre, perquè si no, no parlem. El nom, sisplau. Hem fet estudis que els datos són de l'any 2015. Los últimos datos de casi todos son de 2016, pero realmente son los últimos datos disponibles. En los datos siempre hay una demora. Sí, quiero decir que el barrio de Puebla Seca ha cambiado mucho. Se han echado mucha gente anciana de sus casas, entonces no nos sirve de mucho. Porque el tema es que tenemos que tener soluciones concretas para hoy y para mañana. Eso. No, jo només vull dir, bueno, vaig estar l'altre dia en Joan Romeu, de la coordinadora. Vaig estar l'altre dia a la Comissió de Salut i també em vaig quedar bastant parat, perquè veritablement tots plegats al nostre barri tenim molta feina, perquè l'índex de precarietats per part de tothom
i no parlen per part de les dones, per la gràcia, vull dir, estem en un nivell bastant per sota en molts temes en referència al nostre districte, vull dir, el poble sexo, sempre, en part negativa, vull dir que això, l'Ajuntament, si té que posar en sèrio, el món associatiu, aquí se té que fotre, reclamar i demanar i treballar tots perquè s'estem quedant en altres serveis. Bueno, pues ya no hay seguir mal l'ordre del dia, perquè n'hi ha més llarg, avui com hem sabut al principi, donar les gràcies, gràcies a la Marta, i seguim el segon punt de l'ordre del dia, que ara posem el retorn del procés participatiu del pla d'equipaments i per la paraula a la Carolina, consellera. Bona tarda a tothom. Bé, com venim fent des de fa aproximadament un any, Consell de Consell us presentem les conclusions i els avanços del procés del Pla d'Equipaments del Poble Sec. Ja vam avançar-vos molta d'aquesta feina al Consell anterior, per això si podem començar les diapositives, Núria, i passaré breument per les primeres. Recordar-vos que el procés participatiu estava dividit en dues fases. En la primera fase fèiem una diagnosi del barri i en la segona fase fèiem les propostes. Després vam fer ja a l'anterior Consell de Barri un primer retorn de com havia anat tot el procés. Vam tenir una reunió de valoració amb el Moto al final de gener i finalment us presentem avui els resultats. Passarem una mica per les dades del procés principal, sobre les persones que han participat. Aquí teniu les dades de cada grup de persones que ha participat, de 84 la dinàmica de carrera de diagnòstics, 391 dinàmica de carrera de propostes. I aquí teniu una gràfica de les propostes recollides com les han agrupat. I a la següent diapositiva doncs ja teniu els meus finals, que hem tingut més de 300 aportacions i propostes, més de 250 persones diferents han participat durant tot el procés, hem tingut 72 propostes formulades a la pàgina web, han estat més de 30 entitats representades i en total s'han rebut 2.255 suports a la pàgina web. Recordar-vos que en aquest procés participatiu el que volíem fer era identificar i prioritzar quines eren les necessitats que tenia el barri del Poble Sec per després plasmar això en els equipaments. M'agradaria passar a la següent, on ja surten els resultats, que és el que veníem a presentar-nos avui. Hem dividit totes les propostes que s'han fet en 6 grans grups, en el que tenim infàncies i famílies, joventut, gent gran, esport, cultura i espais polivalents o espais de trobada. Aquestes són les prioritats que han sortit més vegades mencionades al llarg de tot el procés i les hem agrupat en aquests 6 grans calaixos. Com podeu veure, està representat gairebé tot el que va sortir. Per una banda, la part d'infància i famílies, tenim una reclamació habitual del barri, com són espais paternals de criança, com espais de suport a la família, ludoteques, espais familiars, etc. I també ha sortit en numeroses vegades la necessitat d'ampliar les escoles bressols al CONESEC. En la part de joventut, tenim doncs, una necessitat que ha sortit també en diferents processos participatius, no només en aquest, va sortir al PAD, va sortir a anteriors processos similars, la necessitat d'un espai, un casal de joves o un espai autogestionat pels joves del barri. En la part de gent gran també tenim una reclamació històrica del Poble Sec que es necessiten més espais per la gent gran, més espais que siguin accessibles per a aquesta franja de la població perquè puguin realitzar activitats i tallers, etc. En la part d'esport tenim una altra reclamació habitual
i que està identificada des de fa molt de temps, perquè és un espai esportiu municipal. Aquí, dins d'aquest calaix, ja veieu que està recollida totes les coses que han sortit, des de que fan falta pistes, gimnàs, piscina, piscina coberta, etc. Han sortit tot tipus de propostes en aquest sentit. Després tenim la part de cultura i una de les anteriors diapositives haureu vist que era la part que més propostes havia tingut. N'hi ha en total 71 propostes només sobre el tema cultural, on han sortit diferents coses, des de l'espai d'assaig i magatzem dels castellers a un espai en general per la cultura popular, espais d'exposicions, espais per poder tenir grans esdeveniments, que ja sabem que aquí al barri no hi ha cap espai on es pugui tenir un gran esdeveniment, com sí que tenim a Cotxeres, a Sants, o espais per mostres d'art, de teatre públic, etc. Ha sigut, repeteixo, la part que ha rebut més propostes. I per últim, encara que ho hem posat en un calaix, jo crec que és una cosa molt important i que afecta a tots els calaixos. I és que repetidament durant el procés s'ha parlat de tractar de fer espais polivalents, espais que serveixen per diferents coses, que per el matí puguin estar utilitzats per unes franges d'edat i per la tarda per altres, i que per la nit es puguin utilitzar també, que puguin ser a la vegada lloc de treball, de trobada, per diferents tipus d'activitat. Que no siguin equipaments, s'ha demanat moltíssim, obsolets o amb la idea antiga de que un espai és només una cosa, sinó que siguin espais polivalents molt més fàcils de canviar el ús de forma més ràpida per poder estar les demandes canviants de la societat. Això, com he comentat, es va fer la darrera reunió de valoració en el grup motor el 24 de gener i amb el grup motor vam arribar a dos compromisos. N'hi ha algunes coses del procés que al llarg de tot aquest any han anat sortint i no s'havien acabat de resoldre bé, i van agafar el compromís de continuar debatint, d'afegir més persones al debat i de visitar els espais que es valoraran, perdó, a la segona fase del procés del CAEC, almenys. Llavors, si pots posar, ja està. Hem tingut ja la primera reunió de la següent fase i estem en procés de passar del que era el grup motor, que va fer tot el procés participatiu. Passem ara a una comissió de seguiment, ampliem aquesta comissió de seguiment i en aquesta primera reunió ja vam parlar de quines persones podrien o voldrien, estarien interessades en formar part d'aquesta comissió de seguiment, que pensem que perquè sigui operativa hauria d'estar entre unes 15-20 persones màximes, però també pensem que si hi ha gent interessada i que vol fer és treballar, doncs que no li tancarem la porta i si cal doncs treballarem per comissions. El que volem és no es cobre a ningú d'aquest procés, llavors entre 15-20 persones per fer l'operativa i té unes propostes de funcions que van sortir en aquesta reunió que tenim aquí reflectides. I el que farem amb aquesta comissió de seguiment és el pla de treball orientatiu, que treballem aquí a l'estiu per continuar debatint i començar el que és la segona fase del pla d'equipaments, que és començar a definir quins, en base a les prioritats i necessitats que han sortit identificades en el procés participatiu, quins equipaments volem construir al CAEC i en quins espais els podem construir. I bàsicament crec que això és tot. I després, volíem presentar-vos també avui, però no tinc presentació per això, així que faré preguntes i preguntes després em consulteu. Hem presentat al darrer Consell Plenari del Districte la mesura de govern, el paral·lel encàrrec dels barris. Com us explicava la regidora al principi de tot,
es tracta d'un marc de desenvolupament socioeconòmic de l'Avinguda del Paral·lel en la que hem tingut en compte totes les demandes veïnals que havien sortit en el procés participatiu que s'havia fet anteriorment. La principal demanda que hi havia en aquest procés participatiu anterior era fer un pla d'usos a l'Avinguda. El que passa és que quan, en les experiències que hem tingut de plans d'usos habitualment, surten molt més... En un pla d'usos el que pots fer, i crec que moltes de les persones que esteu aquí ja ho sabeu perquè heu participat precisament en tot això, en un pla d'usos només pots decidir bàsicament les llicències de pública concurrència, cada quants metres pots obrir-les i de quin tipus. Però quan fas un procés participatiu d'aquest tipus surten moltes més coses. La gent vol parlar de quin tipus d'usos de forma més ampla i no des del punt de vista de l'administració. Llavors, sempre surten habitualment, quan parlem de paral·lel, tres temes principals i per això la mesura està dividida en tres eixos. L'eix de dinamització econòmica, l'eix de dinamització cultural i l'eix urbanístic, que són els tres blocs en els que es concentren les demandes principals veïnals. La primera, de recuperació de tot el comerç de proximitat de la zona, i us parlo de tallar algunes de les mesures principals. Des del punt de vista econòmic, després si vols afegir-ho, si vols afegir-ho, si vols afegir-ho. En la part de dinamització socioeconòmica hi ha tota una sèrie de mesures que estan encaminades dins del que és el pla de desenvolupament econòmic del districte, i el que es fa és, amb totes les mesures que ja tenim ahir, les adaptem en concret pel que és les necessitats de l'avinguda del paral·lel. Però per detallar en concret, dues de les coses més importants que fem, per una banda és el pla d'usos mateix, que ja us he comentat, i per l'altra hem començat un pla de dinamització del comerç de l'avinguda a 3 anys. Les sessions participatives començaran en breu, ja s'han estat fent les entrevistes, i a continuació, a partir de l'estiu, presentarem el que és el pla ja amb les mesures que desenvoluparan en els propers 3 anys. I després, la part de cultura, doncs està dividit en diferents eixos. Tenim, per una part, la part de dinamització de l'espai públic des de la vessant comunitària, on les mesures principals són la recuperació del Teatre Arnau i la seva vinculació amb el projecte de l'Arnau itinerant. També l'aterrament a l'avinguda de paral·lel de diferents esdeveniments de ciutat, com les festes de la Mercè, que aquest any tindran un escenari a l'avinguda del paral·lel, i altre dels eixos principals dins de cultura és el foment de la identitat dels tres barris al voltant de l'avinguda a través de la memòria històrica. El que volem fer és tota una sèrie, és crear un debat entorn a l'avinguda del paral·lel, que no sigui només recordar com era el paral·lel, sinó en base al que era el paral·lel i amb tota la seva història i tota la seva identitat cultural, pensar quin paral·lel volem per futur tots plegats. I en aquest sentit, doncs, el paral·lel estarà inclòs en la xarxa de comunitats de mòbil i farem tota una sèrie de xerrades i activitats famosa amb aquesta idea als propers mesos. I per últim, doncs, està la proposta de millora d'espais públics, on hem identificat 3 demandes principals. Una d'elles és, per suposat, el projecte urbanístic de les puntes del paral·lel, però també hem detectat problemes de mobilitat, que hem repetit també en molts consells de barri i en altres espais que tenim de participació al barri. Llavors farem un estudi de mobilitat per veure com resoldre tots aquests problemes que neixen precisament al paral·lel, i després un estudi per millorar el que és la interconnexió entre els tres barris, perquè una altra de les queixes habituals és que tant en mobilitat localitzada com a peu hi ha dificultats per creuar de Podesec a l'Eixample, de l'Eixample a Podesec i a Ciutat Vella, i que el paral·lel funciona com una mena de barrera, i això és precisament una de les coses que hem de mirar. El problema és un paral·lel transversal i permeable que passi d'un costat a l'altre, llavors doncs una de les coses que farem serà un estudi per millorar. I bàsicament jo crec que això és la mesura.
Bé, ara, si de nou vol dir, ara estem al cinquè punt. Hola, bona tarda. Doncs, papà. Sí. Com s'hi anem? Doncs, bona tarda. Dic Rafael Plana i que dono les gràcies a Maria Pérez i als companys de districte per haver-nos convidat aquest vespre a exposar una mica aquest projecte. Sí. No, ja, no havia preguntat el senyor. Sí, ho hem fet tot plegat. És que primer volíem acabar tots els punts positius i després... Vale, com ho heu enllaçat, no sé. Tenim també avui el Dani Callis de la Fundació Arrels i l'Eulàlia Conangla, de l'Institut del Teatre, i no sé si hi ha algú més que no té un projecte, hauria de venir a una altra part. Us resumo, us resumeixo breument perquè ens conviden avui aquí. Jo, per una banda, treballo a l'Institut del Teatre, sóc allà el cap dels músics de la casa. Per una altra banda, he viscut aquí al Poble Sec durant 10 anys i ara, per circumstàncies personals, visc a la Barceloneta. Porto el meu fill a l'escola Sant Pere Cravé, que no sé si tots la coneixeu, és una escola que hi ha al final del Poble Sec, allà tocant a baix de tot, que és una zona complexa per diverses circumstàncies. Aleshores, fa un parell d'anys va haver-hi un conflicte amb una sèrie de persones sense sostre de les que viuen allà a la plaça de les Tres Xemeneies, no sé si ho sabeu, però en aquella part del barri hi ha un parell de nuclis de persones que viuen al carrer, algunes d'elles fa temps que viuen i altres estan de pas, una comunitat complicada i al voltant, concretament de l'escola de Sant Pere Cravé, hi ha algunes d'aquestes persones a la plaça de les Hortes, per exemple, que està davant de la nostra escola, i a la plaça de les Tres Xemeneies, que també és un lloc on te solem anar a jugar amb les criatures. Aleshores, fa un parell d'anys va haver-hi un problema, no recordo si va ser perquè es va trobar una xeringa o no recordo exactament què va ser, i algun dels pares de la nostra escola també és, té una comunitat molt diversa, famílies que estan en situacions complicades i bueno, gent que té els seus problemes, i va haver-hi un problema amb una xeringa o es va trobar alguna cosa a la plaça i alguns dels pares van dir volem que aquesta gent que viu a la plaça se'n vagi, que es vagin fora. No? Demanem-li a l'Ajuntament que no pot ser que no pot ser que hi hagi aquesta gent visquen a la plaça. Aleshores, des de l'escola, des de l'AMPA i també amb suport de la direcció de l'equip de professors, ens va semblar que era una bona oportunitat per mirar d'enfocar-ho d'una altra manera. No? Allà tenim com a veïns la gent de la llar Pere Bernés, que pertanyen a l'associació Arrels. Aleshores ens vam plantejar d'enfocar això com un problema de convivència, és a dir, Barcelona és una ciutat complicada, no? I cada cop que vinc al Consell de Barri veus que cadascú té els seus propis problemes i tots són importants per cadascú. No? I el que vam fer va ser enfocar això com un problema de convivència. És a dir, igual, pot ser que en un edifici tinguis algú que és músic com jo i faci soroll a hores que no t'acompanyi bé, o pot ser que tinguis un veí que té crios que crida molt i a tu no t'agrada que els veïns que els nens cridin això. Doncs una mica ho vam enfocar per aquí. I el que vam fer va ser intentar conèixer quina és la problemàtica d'aquesta gent i per això ens vam acostar als companys de la parella, no? És a dir, què els hi passa, qui són, perquè es troben en la situació que es troben, són persones, no són animals, ja sé que és molt obvi, però a vegades sembla que no, actuem tots una mica així, no? Una mena de barraca que tenim davant i no, veiem que nosaltres tenim els nostres problemes i ells els seus i no entrem. Aleshores, arrel d'aquest començar a parlar amb els companys de la llar, amb l'escola vam establir dos vies d'atacar el problema, com era conèixer de primera mà què és el que ens hi passa a les persones que tenim allà davant de l'escola, perquè el que a nosaltres ens agradaria és poder compartir aquest espai de la plaça de les Hortes, poder anar amb els nanos i molts pares doncs, els fa angoixa anar-hi perquè a vegades l'estat de les persones que hi són no és el més adequat i això. Aleshores, per una banda, a l'escola li agradaria poder utilitzar aquest espai, no amb la intenció de fer fora ningú, sinó amb l'espai, amb la intenció de compartir-lo de la manera més civilitzada possible i que tothom pugui aprofitar-lo. I per una altra banda, els nanos que tenim són nanos fins als 12 anys, entenguin una mica aquesta realitat que tenen al voltant, perquè jo, el meu fill té 7 anys, i va a l'escola cada dia i el vaig a recollir cada dia i es troba amb aquestes persones. Aleshores, probablement no s'ha plantejat
què fan allà, què els hi passa i per què estan així. Aleshores, vam fer aquestes dues maneres de fer el problema i per una altra banda, al districte també li vam explicar aquesta problemàtica, li vam dir que volíem implicar-nos en mirar de millorar aquest programa de convivència i bueno, doncs hem trobat molt, molt bona disposició a buscar aquestes sinergies. Aleshores, ens hem trobat diverses vegades amb els companys de Reus, amb la Núria del districte, amb els educadors de barri, diguéssim, una mica totes les persones que poden tenir alguna cosa a veure amb la vida d'aquestes persones que viuen al carrer. I al final, després de trobar-nos, conèixer-nos i cadascú exposar les seves coses, el que hem establert una sèrie d'accions perquè la gent que està allà a la plaça de les Hortes ens conegui, sàpiguen que estem allà i que són persones igual que ells i que ens poden tenir en compte i al revés, també la gent de l'escola, els pares de l'escola i els nens de l'escola d'alguna manera ubiquin aquestes persones i les humanitzin una miqueta, és a dir, que entenguin que són persones amb una sèrie de problemes i que a vegades se'ls pot ajudar, a vegades no, però que s'ha de mirar de conviure de la millor manera possible. I el que hem fet ha sigut pactar diferents accions, per exemple, vam fer una petita col·laboració a la Rua de Carnestoltes, en què persones que són usuaris de la llar Pere Bernés van participar a la Rua amb els alumnes de l'escola, hem fet una altra, amb la intenció aquesta d'ocupar l'espai i compartir-lo, hem fet una festa d'aniversari que normalment es feia dintre de l'escola, doncs l'hem fet a la plaça de les Hortes, per això vam tenir l'ajuda del districte també, vam venir a fer una neteja estupenda, ens van deixar uns taules, escombraries, va estar molt bé. Com a anècdota, deixaria sobre la taula que quan estàvem fent aquesta festa va venir un dels veïns de l'edifici de la plaça de les Hortes i ens va dir com ho heu fet per fer fora aquesta gent avui? Perquè nosaltres portem 3 anys intentant fer-los fora i no ho hem aconseguit, no? Bueno, per mi no és com jo un foc a la història, però entenc que algú pugui tenir aquesta visió del problema. Aleshores, bueno, vam estar parlant una bona estona amb el Pedro, que deia, perquè ell ho veia així, perquè nosaltres ens havíem arremangat i havíem decidit implicar-nos en això i bueno, va ser interessant perquè també és un punt de vista que em sembla que s'ha de tenir en compte. I properament també farem una altra festa l'11 de maig a la que us convidem a venir perquè serà una festa a la plaça de les Hortes que ens agradaria que fos amb el Sergi Gaz, que n'hem parlat, que fos una mena de reinauguració de l'espai de la plaça de les Hortes, també perquè la comunitat de l'escola, les escoles de l'escola tinguin ganes d'utilitzar aquest espai. I hi ha una altra festa que es farà al juny, del centre Albert de Corrent de diferents activitats. I em sembla que no em deixo res més. Hem vingut amb el Dani i amb l'Eulàlia també per si algú volia aportar alguna cosa en aquest debat o doncs mira, jo ho visc així o sembla que no ho has de fer bé o això ho has de fer bé, doncs que poguéssiu dir-hi la vostra. I res més, gràcies per escoltar. Sí, pues moltíssimes gràcies. Bé, ara, si vos que si hi ha alguna pregunta, etc. Ara les coses que m'explica ja està. Ara ve el tema de fets i preguntes. Per tant, la primera és, hi ha alguna modificació a l'acte? Doncs la donem per aprovada, l'acte de la sessió anterior. No? I ara, us demanaria, sisplau, fets i preguntes, ara no t'aixeca tot el braço, sisplau, en grups de 4 o 5 a l'hora, es contesta des d'aquí, però identifiqueu que per de cada acte i sobretot breus, perquè si sou breus hi haurà més preguntes, si no, i que sisplau després no repetiu la mateixa pregunta més una vegada, que a vegades passa, que un pregunta es contesta i al cap de mitja hora es pot contestar més o menys el mateix, si saltaria ja alguna cosa més, sí, però si no el mateix perquè ja està madurada per tot ara. Bé, ara, com que hi haurà moltes, fem de... A l'anterior vaig anar de dreta a esquerra, que estava aquí d'esquerra a dreta. Aquí hi havia les paraules, però ja... Veu-me. Una, dos, tres... Aquí n'hi ha quan puc. Fins al Dani. Vale? Sí. Sí. Aquí n'hi ha sis paraules guionades que estaven aquí. Pues, bé, jo soc el Sergi Gázquez, de la Unió Associació del Poble Sec. En aquesta ocasió el govern només dir-li que mantinguin l'espai
del parc de les Hortes de Sant Bertran net de forma habitual i que no només es netegi amb la sorra d'aquell acte, sinó que intentem recuperar entre tots i mantinguem aquest espai net i que sigui un espai novament pels nens com, i que puguin tornar a jugar com jo quan era petit havia pogut jugar i que si podem extendre aquesta actuació també al Mirador del Poble Sec, que també és un parc que ara mateix està molt degradat. I d'altra banda, dirigir-me més als veïns que no pas al govern, perquè la setmana que ve, el dilluns a les 8 del vespre, al Centre Cívic del Gareda, els veïns de les Hortes de Sant Bertran fem una assemblea perquè l'últim consell de barri vam entregar a la regidora un acte amb 22 punts que havien comentat tots els veïns i la regidora ni el govern han respost. Per tant, ara el que volem fer és veure què fem, de quina forma ens reivindiquem per tal de fer-nos sentir davant del districte perquè actuïn en aquelles qüestions, en aquestes 22 qüestions, i si en surten de noves, doncs veure com actuem per fer-nos sentir davant del govern. Hola, soc Victoria Egea, em coneixeu. El tema urbanístic, voldria saber si està estudiat posar algun banc més o què és el paral·lel. O sigui, amb les grans places que han fet, o sigui, les grans cantonades que han fet, hi ha dos bancs i si poden ser uns quants més, treure els que no toquen el sol, per exemple, de sota casa meva, i posar-nos al paral·lel. Enteneu que ho vull dir o no? Sí o no? Val. I un altre ja, referent amb el que ha explicat el senyor que no imitarà el nom bé, però bueno, quan et trobes un antigen al replà de la teva escala, què has de fer? Sí, no sé si jo et de paraula, la veritat sí, t'has posat, sí, aquí davant, aquí davant. Hola, soc Maria Gràcia García. I volia preguntar si sabeu que tenim un solar al carrer Gràcies, abandonat, amb unes herbes així, i que ara ens dona problemes a la meva finca, perquè han tingut a venir a desratitzar i és el que entren pels pisos de darrere. I si sabeu que està així, això és... I vull dir, sobretot a l'exposició dels problemes que hi ha a l'ordinaria, que jo no els hagués ajudat, per cert, perquè separats tindríem més per sort. I en la primera exposició, tu has dit diverses vegades, el Poble Sec no té equipaments lliures. Jo voldria dir que sí que en té. No és això. És una informació, per mi, errònia. El Josep aquí davant, i després allà darrere hi ha una altra paraula, no sé què, així, d'acord. Hola, bona tarda. Em dic Josep Ramos i soc la coordinadora de Jubilats i Pensionistes de Taula. Aviam, jo fa molts anys que sempre sentia el mateix. La taula sempre fa el mateix tacat. No es presenta. En canvi, demaneu que es presenti i no es va més. Senyor, man, sap vostè que sempre discutirem el mateix. És que sempre caieu en el mateix tacat. Jo em sembla molt bé que es presenti i no es va més. Però el primer que t'ha de fer la taula és que res, clar, que respecte a la que estem aquí, presentar-se. La regidora, la consellera, el vicepresident del Consell de Barri, el company del partit, dit això, no per res. El senyor de la Jota de Sant Montran, vostè viu a la Barceloneta, jo ja estava vostè vivint a la Barceloneta, primer vivia en Sants, després a la Barceloneta, durant 3 anys vivint al costat de Reus, que abans era una fàbrica de tornells. El de la Jota de Sant Montran no és una plaça, són uns jardins.
portem tots els veïns intentant que allò es posi net. I no passa res. Si no veu la Guàrdia Urbana o el dia de la neteja, els de la neteja no poden treballar. El que vostè m'està dient que res, miri, els meus veïns, jo he estat representant els 252 veïns del meu condomini, estan a aquí dels senyors del Verdes. Els senyors de Reus vol dir els senyors del carrer o els senyors de la Benigina? No, els senyors de... els pensionistes, per dir-ho d'una forma, de Reus. Els que a la nit del matí ja porten la volta... Ah, la gent del carrer, vale. I quan no els pixen davant de casa teva, s'hi caguen. O sigui que el tema de Reus, dels sons de sostre i tot això, crec que s'està passant de la ratlla. I no hi ha solució. O sigui que el Mox i jo vaig estar a la primera reunió que va fer en Sant Pere Claver, sí, sí. Tot el d'això, allà, no sé si n'han parlat amb algú, perquè allà en la primera reunió no hi ha solució, o sigui, vosaltres mateixos. Però jo, per procurar de més anys, al costat del Vers i al costat de la Volta de Sant Bertran, que és, no de Sant Bertran, i del Volta de Sant Bertran, que estic lluitant perquè aquesta cosa es desmunteixi. Gràcies. Ara ja podrem dir presentarem a la taula, que ara posem-te una cara d'entrada, però posem-t'ho, de moment. La meva dreta, la regidora del districte, la de Pérez. Ja no us coneixem tots. Home, no ens tenim menys, no? Ja no us ha fet al costat de la Carolina, la conselleria del districte, la de l'esquerra, en Xavi Ferrer, que és l'hòstia tècnica del districte, i jo, com a vicepresident, m'ho segur. La meva cosa és la Marta i la Marta i el tipus de mesa. A veure si la primera portava un cartellet aquí davant, si ja no cal presentar-se. Vale, bueno, jo seguim per Cogollos i us dono la benvinguda a aquest espai que som mestre aquí de Cimberdaguer i estem molt curiosos de poder ensenyar més. Encara que només veieu ja una escola, però també és molt xic. Bé, però en aquest cas vinc com a veïna, no com a mestra. I, a veure, jo volia parlar sobre el tema del pla d'equipaments, que el procés participatiu que s'ha fet, i fer una reflexió, perquè, clar, s'ha ensenyat tota la gent que ha participat, totes les energies que s'han volcat en aquest procés participatiu i jo crec que s'ha de reflexionar que alguna cosa s'ha fet malament quan hem fet tot aquest procés participatiu, totes aquestes energies i la conclusió és que hem de continuar fent un procés participatiu perquè no es podia tancar amb procés com s'havia fet. Estic d'acord en que no es podia tancar en com s'havia fet, però si no es podia tancar és per alguna cosa, perquè s'ha fet. I només que clar, això és el que ens desincentiva a participar quan participem en processos participatius que et fan votar, tornar a posar la teva proposta i tornar a reposar-la i al final el resultat és que no veus el resultat, no van passant els anys i no es troba pues que algú de les reivindicacions, o no se diu clarament, no es pot fer, que seria una de les altres qüestions, que si no es pot fer, pues que se'n digui clarament, no es pot fer. I em sembla bé que es continuï, sobretot perquè no es podia tancar d'aquesta manera i sobretot perquè es reconsideri el tema dels espais que en alguna reunió de procés participatiu se'ns va dir que de tal cosa que no hi havia cap espai disponible per a que es poguessin fer aquestes propostes i que havia de ser l'edifici de la tarda. Suposo que ara hi ha una reestructuració i un repensament d'intentar buscar algun altre espai. Bueno, només que el trobem ràpidament, aquest espai, els veïns han fet diferents propostes, espais hi ha, amb més complicacions o menys, però demanem valentia, evidentment, bueno, per fer el possible, pues, ja deixem els polítics que facin el possible. Si hem de participar, pues, demanem coses més difícils que el possible. Sí, bueno.
Això del procés participatiu, espero que ara es faci una reflexió com s'ha fet abans i ara es faci millor i que hi hagi resultats, si no, la conclusió que trobarem és que no va bé. Gràcies. Ara passarem a contestar aquestes 6 preguntes i en fem més. Jo, Ramon, molt breument, i li donaré paraula al Dani de la Fundació Rels i al Josu també de l'AMPA, és el president de l'AMPA de la nostra escola, Josep, no? Josep. Jo entenc el que em dius i és, a més és totalment legítim i entenc que és de la manera com ho he vist jo. Jo, a títol personal, jo m'he implicat en aquesta història perquè, per pur egoisme, perquè el meu fill està en aquesta escola, aleshores en un moment donat m'ha semblat que tenia ganes de fer-li viure això d'una manera concreta i amb els pares de l'escola doncs, hem connectat amb una manera d'enfocar el problema, però que no vol dir que sigui la solució, perquè crec que un problema tan complicat és raó no té solució. Et toca conviure amb el problema. Es poden fer diverses coses, pots fer el problema i traslladar-lo a un altre lloc, és una solució, però el problema segueix tant. Aleshores, la nostra opció com a escola i com a APA és a dir, com que aquest problema no el farem desaparèixer, doncs busquem una manera, no el farem desaparèixer. Vull dir, a mi, per exemple, a la Barceloneta, qui se'm caga a la porta de casa i se'm pixa, no és la mateixa persona cada dia, sinó que és cada dia una persona diferent, no? Que és l'estranger que està de pas. I m'encantaria tenir una organització com Arrels, dedicada a com atendre els lliures borratxos i m'ajudés amb això. I no, no tinc més opció que la pataleta, o no m'he donat baixar i parlar amb el guiri i dir-li ets un guarro i jo visc aquí i em sap greu això que estàs fent. Vull dir que el problema hi segueix sent. Llavors, l'opció de l'escola és aquesta i només és explicar-la i no, tampoc no fer sentir malament algú perquè ho vol, vull dir, això que diu, teniu tota la raó i jo no tinc la resposta. L'únic que tinc és la meva manera d'enfocar-ho i compartir-ho, i m'agrada compartir-ho amb algú que estigui, que a més a més em digui, doncs no, està equivocat, i això que estàs fent no està bé. Bueno, doncs parlem-ne, no? I en el cas de la Victòria, el que deia, jo també he dit un personal, això segur que el Dani ho explica malament, ho explicarà millor, però per mi el primer, amb aquesta gent, quan és el moment i estan en un estat correcte, home, hi ha moltes estones al dia en què estan en un estat correcte. Dir-li ara què tal com estàs, funciona. Jo fa 2 setmanes em vaig trobar en una situació bastant extrema amb una persona a la porta de casa meva, a la Barceloneta, a la porta de casa meva que es volia suïcidar. I un noi jove del carrer i em va dir, m'ajudes? I perquè li vaig dir, escolta, què et passa? Em vull matar, soc alcohòlic, necessites ajuda? Sí. Doncs en aquell moment, en aquesta persona, la vaig ajudar i la vaig portar a emergències socials i venia una sèrie de recursos que segur que en Dani explica millor. Però bueno, jo crec que humanitzar-los és un pas i quan estan en situacions complicades toca a l'Urbana, toca a qui faci falta perquè ho solucionaré, però és la meva opinió. Això també hem fet, tocar a Arrels. Primer de tot, el màxim respecte a les queixes que heu formulat, perquè realment és molt dur viure a la porta de casa una situació que és molt difícil de gestionar, no tens elements de com gestionar-los i pot causar una despesa energètica que no... Aquí jo entenc perfectament que ho manifesteu així. Penso que hi ha moltes maneres d'abordar la situació. Jo, com a professional d'aquest àmbit, sempre recomanaré contactar amb un professional d'aquest àmbit. Per què? Perquè nosaltres intentem que amb el temps, amb els mesos, amb els anys, fer un lligam amb cada una de les persones que estan al carrer. Tenim voluntaris que van en diferents moments de la setmana, en els diferents llocs de Barcelona, i van contactant. I van fent vincle. I aquest vincle és el que permet que després un dia, divendres passat, ens demanen poder fer una festa i que la plaça estigui neta. Doncs aquest vincle, jo em sento amb el poder de, malgrat a contracor, anar amb la persona, amb l'Estefan, i dir-li, mira, divendres volen fer una festa aquí. Necessitaríem que poguessin fer neteja de tot i que la plaça quedés pels nens i pels pares. Hi ha cap problema? No hi ha cap problema. I així es va fer.
que ho voldríem tenir cada dia. Vale, doncs deixeu-nos una mica de temps de veure com gestionem pactant amb aquelles persones, però tingueu present una cosa. Aquestes persones poden marxar a un altre lloc i en vindran unes altres que haurem de tornar-li a dedicar un temps per fer vincle i haurem de dedicar un altre temps per poder-los demanar aquest espai. Què vull transmetre? Jo, després de conèixer a l'Estefan, a la Holly i moltes de les persones d'allà, em dono compte d'una cosa. Són molt protectores, però protegeixen. Primer és, i protegeixen allò que coneixen i allò que valoren. Us puc assegurar que ells són els primers protectors dels nens que estiguin jugant en aquella plaça. Què hem d'aconseguir jo com a professional? Home, teniu un nen, per favor. No bebeu alcohol, no bebeu vi davant dels nens, perquè és que primer que està prohibit. I s'ha de tenir una mica d'exemple en aquest sentit. Per tant, si voleu veure, sabeu que podeu anar a un altre racó, però aquí, espai lliure, de fum, de beguda, net, i això arribarà. No sé quan, deixeu-nos que ho treballem, però això arribarà. I quan això hagi arribat, i ells tinguin el seu banc, que ja sabem tots de sempre, ells són els primers protectors. Sí que tenen uns gossos que fan una mica de por, i jo me'n vaig emportar una mossegada, divendres passat, per voler despertar l'Estefan, el gos ho té claríssim. Tu no la toques. I jo vaig voler i em vaig trobar allò que em va marcar. Vale? I he pres la lliçó. Ells hauran de veure que els gossos potser han d'estar lligats, no sueltos. Bueno, doncs jo crec que amb la festa que farem al maig, doncs ja hi haurà una sèrie de coses que permetrà que la convivència pugui no ser això de dir aneu allà dalt, marxeu avui, sinó poseu-vos en aquest racó, tingueu un lunet, tingueu els gossos lligats, no bebeu, i són molt protectors d'ells i del que ells coneixen i valoren. I jo crec que arribarem a aquest punt, i confio. Yo soy socio presidente de la Alpada de Santa Rita, a ver, que está aquí al costado. Apropa'm més la mica. Ara sí. Sí, Sandra, jo soy socio presidente de la Alpada de l'escola que està al costat. I només vull dir que jo comparteixo totes les visions. La del veí, perquè també és el veí. La d'Arrels no tal, perquè no soc un professional, i la de Tafet com a pare de l'escola. És un projecte, jo el veig, difícil, però que és molt positiu pel barri. Sí, pels nens, pels veïns i per les persones de Reus. I ja està, només vull això. Ara obrim, seguim amb el torn, només fer, seguirem amb persones que no han parlat. Després, si ens dona temps, tornem. Agraïm moltíssim la vostra presència i el debat que es genera amb diferents visions avui. Estem amb el torn de contestació de la taula i ara tornem a agafar paraules. Hem pres nota dels diferents temes en matèria de manteniment de l'espai d'hortes, que crec que s'està millorant i que la manera de fer-ho és amb el veïnat, amb les entitats organitzades, i per tant felicitar aquest projecte, però òbviament queda a fer, queda molt a fer, i s'han de posar els ulls allà, i per tant també els serveis de l'Ajuntament. Sobre el solar privat de Garcés, prenem nota, en principi el privat té permís d'obres per fer una construcció d'habitatges, però no l'està tirant, sí, ara la té efectiva. En tot cas, ens podem posar en contacte amb el privat per demanar que netegi. Això igualment és... Això és un solar privat, com li deia, li estava explicant el que pot fer l'administració en casos com aquest, i si vol li agafem el contacte i ens anem coordinant de les actuacions que podem fer, i també per donar seguiment d'on estan, perquè realment són processos que desgasten moltíssim, perquè tenim poca capacitat d'incidència com a ajuntament. No és igual que anar a un solar o un espai públic, aquí entra el que
el privat desentén de la propietat i els que esteu rebent l'efecte negatiu sou els veïns del costat i per tant crec que estaria molt bé poder tenir el contacte per intentar col·laborar al màxim des de l'Ajuntament. Deia això, té la llicència, però és cert que té la llicència i que de moment no n'hi ha la planificació de construir, per tant ens podem posar en contacte i si no obligar-lo almenys a fer la neteja perquè no és una cosa que heu de pagar òbviament als veïns del costat. Jo no he escoltat l'afirmació de que no hi ha equipaments al barri, en tot cas aclarir, òbviament és una obvietat que n'hi ha equipaments al barri, només que si n'hi ha una sèrie d'oportunitats de solar, d'espais buits, d'equipaments que poden donar més de si del que estan donant o si ens reorganitzem d'una millor manera, doncs aquest era l'esperit del pla d'equipaments, de poder tenir un diagnòstic de necessitats i anar ampliant els ja existents, perquè potser això és més correcte. També volia agrair especialment a l'escola. Jo no ho he escoltat. De fet, és una... Bé, sí, potser es parlava des de pla d'equipaments, és una obvietat que tenim equipaments, estem en un, i per tant, això, el pla d'equipaments, en tot cas, no vol partir de zero, i això també planteja des de l'inici, vol ser un full de ruta aquí en endavant, però sempre reconeixent. N'hi ha poques ciutats com la de Barcelona que ha fet una aposta per una xarxa descentralitzada d'equipaments i que et permet tenir la teva vida a cadascun dels barris i això és una herència de molts anys, de molta feina, de moltes reivindicacions també veïnals que s'han de posar en valor i per tant aquest no volia ser una partida zero, sinó seguir augmentant. Les necessitats canvien, el barri s'adapta i per tant era una proposta en positiu per seguir ampliant equipaments al barri. Volia agrair també a l'escola, ja que tenim una mestra, però agrair les facilitats per fer el consell de dos mínim. Agrair moltíssim les facilitats que ens han posat per celebrar aquí el consell de barri. Intentem, el poble sec per la seva fisonomia és allargat, intentem arribant i fent els consells de barri en diferents espais per facilitar també que tothom pugui venir. I sobre en quin moment estem de pla d'equipaments, la idea no era tornar a obrir i de fet vam tenir un debat amb el consell plenari dels processos de participació comencen i es tanquen. No podem tenir un procés participatiu obert durant 2 anys perquè la gent deixa de participar i perquè llavors ja no és un procés, ja és una altra cosa, no? I en tot cas el que ens marquen també des de l'Ajuntament és s'ha de marcar a l'inici i al fi. El que no vol dir és que aquell procés no es quedi en comissions després de seguiment, d'acabar de definir, de concretar, perquè el pla d'equipaments necessita una determinada concreció de calendaris, de com ho farem, i en aquest punt estem, crec que en Xavi pot explicar més que ha estat seguint més les reunions, però en tot cas no volem tenir un procés participatiu in eternum, sinó que entenem que aquest és el resultat de la fase de participació i que... Ai, m'he deixat una cosa. Ens havia d'agradar que comenti. Sobre el paral·lel, sobre la pregunta que es feia sobre bancs o no bancs, aquí dic que un dels temes quan ens plantegem una mesura del paral·lel i quan anem a treballar el pla d'usos és que el paral·lel no és del poble sec. I per tant, afortunadament i finalment, l'àrea d'ecologia urbana és qui tira endavant el pla d'usos. Per què? Les cruïlles a les que es feien referència, les més amples o més amples i més buides, en aquest cas, són de l'Eixample. En canvi, Ciutat Vella, bueno, amb l'Arnau, òbviament, tindrà un impacte sobre el Teatre Arnau, tindrà un impacte sobre el paral·lel, i la nostra és la gran part. Però això ha de tenir lògica dels 3 barris. I per tant, jo crec que sí, en el marc del pla d'usos surt la demanda de mobiliari, em sembla molt positiu que existeixi el mobiliari adient i que aquestes cruïlles tinguin vida. Jo també crec que és una de les demandes que sortia. Si allà tenim un centre cívic, com Tarrorell, tenim diverses cruïlles amb equipaments propers que podrien fer activitat infantil i aprofitar aquell espai que en realitat ara està buit i per tant una observació molt, molt pertinent i que crec que podrem anar concretant amb el pla d'usos. I dona el sol, exacte. I no només pot ser per terrasses, no? Hem de deixar també espai per els nens per jugar. Doncs obrim el segon torn, el vicepresident agafa la paraula. Ara, d'aquesta banda, tornem a la dreta, sisplau. Una, dos, tres, quatre, hi ha 6 paraules, 6 paraules, d'acord? Davant, segur. Digueu-ho cap a la palanca.
Hola, se'm sent? Hola, hola, se'm sent, ara? Jo soc Rosa Fric, estraïna, i vull parlar en primer lloc d'un tema que ja he dit altres vegades sobre la plaça de Sortidó, que en el seu moment doncs, es va convertir en un aparcament i doncs, ara veient altres exemples com la plaça de les Naves, que s'ha fet un aparcament a sota, però s'ha respectat la plaça, doncs la meva petició, la meva proposta era d'alguna manera si no es podia arreglar una mica el nap que es va fer en el seu moment a la plaça del Sortidor, ja que a més a més hi ha un carrer que puja cap amunt que es diu Blasco de Garay, si no recordo malament, que està tancat a la circulació i crec que potser l'entrada i la sortida de l'aparcament doncs es podria fer per allà, treure l'ascensor aquest d'allà al mig de la plaça. Una mica des del meu punt de vista és recuperar la plaça, seria la... Per altra part, jo no vaig poder venir a l'última reunió de Consell de Barri que es va fer, no he pogut seguir exactament tot el que es va dir, però una mica intuït en el que hi ha. Una de les altres coses que vaig comentar a l'última reunió que vaig venir és si era conscient de la barrera arquitectònica que s'està creant entre el barri i la muntanya de Montjuïc, la construcció de la ciutat del teatre i aquelles construccions que estan al final del carrer Papioles, que són edificis murals, tipus Bellvitge, que aquí en aquest barri són com una patada i a més a més fan com una barrera. I bé, el que puc deduir és que pel tema de la plataforma Salvem Montjuïc sembla que també es proposava fer un equipament allà a l'estatal i així pel tema dels equipaments. No sé ben bé com ha quedat aquest tema, espero que s'hagi reconsiderat perquè per mi és afegir més barrera. Se'm va dir que érem molt conscients d'aquesta barrera i que s'intentaria millorar això i veig que la primera proposta és una altra molt més, no? I crec que, bé, això és tot. I felicitar el pare de l'AMPA, que crec que la proposta doncs, no deixa de ser una cosa diferent i que no ens ha de tenir en compte. Res més. Endavant tu, després l'Artur, llavors el Carles i el Mariano Joan. Hola, me llamo David Martín, es un tema d'urbanismo de la calle Puerta Cabañas, el extremo de la montaña, que ya comentaba el alto. En el extremo de la montaña los coches pueden subir hacia las bases de la exposición, pero pasando por debajo del edificio. A pesar de que hay una señal de prohibido de camiones a altura de 2,5 metros, los camiones pasan, de hecho yo cuenta pasaron un camión de mudanzas. Por el lado de Puerta Cabañas se puede pasar por debajo del edificio porque la altura son unos 6 metros aproximadamente, pero justamente por el otro lado la altura es muy baja y los coches, bueno, los camiones altos quedan atascados. Lo que hace que está afectando a la estructura del edificio, a una viga y a un pilar. Si añadimos que además en los bajos del edificio hay un centro para afectados de la esclerosis múltiple, pues hace que el riesgo sea mucho más alto. Entonces en la reunión de vecinos de la semana pasada se propuso que si nosotros pues instalar como una barrera física de altura, pero consideramos que nosotros solos no lo podemos hacer, es un tema de urbanismo, y entonces hemos decidido, bueno, en este caso me coincide que soy el presidente de la comunidad, pues de trasladarlo hoy aquí a la reunión del barrio. Hola, ja el coneixeu, Artur. Jo només us voldria demanar un favor, que disculpeu per l'agressivitat de les meves paraules de llavors, però és que estic un pèl nerviós. Sabeu què passa? Que la gent gran ha arribat un moment que té por. I la por és el pitjor sentiment que pot sentir una persona. I té por. I llavors jo us demanaria a l'Ajuntament, no al vostre, a tots els ajuntaments, què es pot fer perquè aquests senyors d'allà, de 600 quilòmetres d'enllà, no ens manin
el que necessitem o no necessitem. Nosaltres necessitem moltes coses i no ens les donen, i cada dia ens ho van tallant una miqueta més, una miqueta més. I això és impossible. Jo crec que els ajuntaments, no sé, tindríeu que fer en conjunt un manifest perquè tracti a les persones grans com són. Penseu que els que vam bellugar la truita fa els anys 60, 70, som els mateixos que ens estem batint el cobre al carrer. I això senta malament. Disculpeu-me. Gràcies. Albert, el Carles, el Jordi, els dos, han de posar el cada dos. No, en Jordi. Hola, bona tarda. En principi, volia fer una... Jordi, sí. Una petita reflexió. Abans vam fer el Bollos, vull dir, us donava les gràcies per venir a fer aquí el Consell Escolar, però, ai, perdó, el Consell de Formació Professional. Us volia dir que aquest espai on estem ha estat una reivindicació i una lluita de la comunitat educativa del Jacint Verdaguer més la comunitat del barri. Per tant, és molt positiu que estigueu aquí. Aleshores, també ara ve una mica, parlaria, com coneixeu, de la Casa de la Premsa i comentar que, bueno, que això es podia haver comentat, de que l'estudi de licitació dels arquitectes per veure què es farà allà ja està en marxa. Això ja és molt positiu. Ja comencem a tenir un camí on anirem. Ja veurem com acabarà la casa, què es farà, però ja està en marxa. També dir-vos que a nivell de Casa de la Premsa estem tenint, rebent demandes de col·lectius que volen fer o ja estan fent coses a la casa. I us voldríem plantejar com a col·lectiu de que a la planta baixa de la Casa de la Premsa, les parets de Badur, on estan els compromisos, si es podien treure, perquè preveiem de que les obres reals de la casa trigaran temps, és a dir, pot ser que un any o dos. I a lo millor, doncs, si aquest Badur, parlant amb la Guàrdia Urbana, a veure que tenen allà encara així, es pogués treure, probablement tindríem oportunitats de fer més activitats, així, tenint en compte les limitacions que té la casa. Bé, aleshores és una mica d'anar aprofitant de l'espai. Carles, i avant. Hola, bona tarda. Carles, per la Unió d'Associació de Veïns. Tenim un problema ara actualment de la plaça Santa Madrona, de que hi ha un senyor indigent, sense sostre, que està portant bastant problemes ja fa uns quants mesos. Ja havia aparegut ja fa temps, però té temporades, però ara ja queda fixa. Llavors, després s'ajunta amb altres persones que també són sense sostre, però que no estan en altres llocs, o sigui, itinerants, no? O sigui, això és temporalitat, o sigui, va per temps. Aquesta persona és agressiva. A part de que és una persona que, descuidada, malauradament ja ho porta la cosa en el tema, però a més és bruta. I passa una cosa, torna ja a la caixa de Caixa Blanca. Jo no vull ara defendre la caixa ni molt menys. Jo el que faig és defendre a tots els veïns de la plaça, jo soc veí del costat del carrer, però també els clients que van a la caixa es troben amb molts problemes. Aquesta senyora d'aquí, aquest senyor va insultar, ja no dic el nom que li va dir perquè més ja no es pot dir. I vaig tenir que parar els peus un dia també, perquè el que no pot ser és que a sobre que tinguis la desgràcia que està al carrer, que no li desitges a ningú, que a sobre sigui malcarat, maleducat, brut i a sobre agressiu. I llavors es troba la directora de la caixa, que és una persona excel·lent, que l'han canviat i tal, que he tingut el gust de conèixer-la, i no m'ha demanat res. O sigui, això ho fem perquè és part dels veïns, perquè encara que treballa allà és com si fos un veí. Es troba que el dijous, que és quan obre la tarda, aquesta persona es planta a la porta i no deixa entrar ningú. I si no, el caixer es fica a dins i la gent no pot anar al caixer. O sigui que és perillosa perquè és agressiva, brutícia, després et deixa tot tirat allà, les begudes, tot allà, cartrons, tot, o sigui, és un xou. Jo he parlat amb la prevenció, amb l'Ariana Roig, i diu que parlarà, o ha parlat ja, amb l'intendent de Guàrdia Urbana, el senyor Borrell. Esperem que es pugui solucionar. Però jo vull
demanar una cosa. De quan en quan, sisplau, que passi algun guàrdia humana per allà. Jo no dic que tingui que passar cada dia, però és que no passa ningú, no existeix. Per mi la guàrdia humana a 100 metres. Però que només per l'alta de la policia ja fa una mica de no cal exagerar, no demanem massa. Simplement que de quan en quan passi algun guàrdia humana i si és necessari cridar l'atenció o dir-li de bones maneres a aquella persona que es comporti, sisplau, que ho faci. Perdó, el dijous passat va dir-ne els Mossos d'Esquadra perquè no podíem sortir de dintre de la casa, que és el dia que està obert. Van dir-ne de dintre els Mossos d'Esquadra. No, i la persona que... No, i la persona, gran que li té por. Li té por. Perquè és el que no pot evitar, és el 140, no? Et fa les necessitats, el davant dels nens que van al col·legi, ho fa de tot, però amb mala manera. I és agressiu. És agressiu, si ho queda, i sincerament, a mi no té més de manera. No veig volia dir això, sisplau. Jo ja he avançat una part, però vosaltres feu la resta. Gràcies. Aquesta banda aquí hem acabat. Sí. Que estem així, ara ens tornem a acabar. Aquí després. Ah, no, falta el Víctor. Sí. Sóc el doctor Trino. Vull comentar el tema. Sí, si es podia posar cadires a les parades a 120. Sí. Escoltar això, m'agradaria que... I després, malament, les persones que veuen al carrer són multiculturals. Sabem, si volen que l'estat i com persones, tenen que respectar-les amb altres culturals. I el Santi? Bona tarda, jo soc el Santi, aquí que des de poble ser. Sí? D'acord. Ara, a mi em tocarà fer una cosa que no havia de fer jo, però com que hi ha gent que tira la pedra i amaga la mà, doncs al final ja estem a dintre del meu paper, que ja sabem tots quin és, doncs ara faré el que hi ha al manifest, l'improvisaré, però com que en part d'escrit jo us ho diré. I a veure, parlant d'equipaments, l'altre dia vam tenir una reunió a la biblioteca Francesc Boix per parlar precisament del futur de la biblioteca. Bé, ja, jo el primer que faria seria fotre'ls una mica la bronca tots plegats, perquè aquí realment es parla molt de l'associacionisme, del que ens preocupa el barri, però després, quan agafem i fem una xerrada per parlar del futur d'un dels equipaments puntals del barri, van aparèixer 6 persones. Eren gairebé més els que estàvem a la taula que els que venien a escoltar el que parlàvem. Amb la qual cosa, perdoneu, però ho foto la bronca a tots perquè dius, si realment us preocupa tant el barri i els equipaments del barri, quan agafem i comencem a dinamitzar des de les associacions del barri què volem que passin aquests equipaments, el mínim que crec que hauríeu de fer és personar-vos-en. I que la gent em digui que té problemes de conciliació familiar, perdoneu, però no m'ho crec. I després de fotre-vos la bronca a tots, continuo l'exposició del que volia dir. Llavors, dades ràpides. Al barri del Poble Sec som aproximadament 41.000 persones, dels quals a la biblioteca hi ha 22.000 carnets. Evidentment, si van tots alhora, no hi caben. La biblioteca del barri, té 650 metres quadrats, pam amunt, pam a baix. Segons els estàndards de la Generalitat i de la Diputació, una biblioteca de barri, de proximitat que se'n diu com la nostra, hauria de tenir 1.600 metres quadrats i un volum de fons i un fons de volum de 40.000 exemplars. Bé, aquesta dada només ja serveix per fer-vos a veure que a la biblioteca del barri li falta la meitat de la superfície que hauria de tenir. I a banda de tot això, vam estar parlant molt sobre quin hauria de ser el futur de la biblioteca, què podria ser. S'ha parlat molt de que fan falta espais polivalents, que serveixin per trobada de joves, que serveixin per trobada de veïns, que pugui haver-hi un bar. I aquest discurs, a més, s'enllaça amb el discurs sobre la projecció i el futur que tenen les biblioteques des d'una visió moderna. A la biblioteca, com a contenidor de llibres, ha deixat de tenir sentit i s'està convertint en un lloc de trobada. En un lloc de trobada i en un lloc on s'aprèn, es transmet coneixement. Però es transmet coneixement ja no des del punt de vista
del llibre, sinó de la societat de la informació, de tot el que es pot transmetre a través de les xarxes, etcètera, etcètera. Llavors, a partir d'aquesta reflexió, la següent pregunta és, bé, el tema de la biblioteca en algun moment se n'ha de parlar, però que sembla que en el pla d'equipaments queda fora d'estudi, almenys el que ens ha arribat. Sí, però bueno, espera, Carolina, que acabo. Si analitzem el que podria fer-se amb la biblioteca del barri, hi ha dues possibilitats. Construir un nou edifici i traslladar-lo, o ampliar l'edifici existent. Ara per ara, i si no m'equivoco, les directrius semblen que s'està pensant en traslladar l'edifici. La proposta, i d'aquí venia el manifest que vam estar redactant l'altre dia, era no, creiem que per la visió de centralitat que té la biblioteca actual Francesc Boix, s'hauria d'ampliar. I com es podria ampliar? Segurament, bueno, des d'una perspectiva professional penses, si s'ocupés el pati i es pugés cap a dalt, segurament, i a més s'expandís per les sales que només tenen una planta, segurament arribaríem molt a prop de la superfície que demanaria la biblioteca de futur del barri. I bé, això és tot. Faig una resposta ràpida a aquest sector, també dient que apuntem els diferents comentaris i felicitar també el debat amb el tema del sensellarisme, que crec que avui n'hi ha hagut moltes intervencions que també doncs, posen de relleu la dificultat de l'abordatge i per tant, òbviament, parlem en prevenció en Guàrdia Urbana en aquest cas en particular, però ha estat interessant també veure, no?, i des dels diferents punts de vista com abordar-ho. Plaça del Sortidor ara mateix no estava a les prioritats i per tant la inversió d'aquest mandat i arranjaments de carrer, la plaça del Sortidor no era una previsió i per tant no n'hi ha un projecte, per parlar clarament, en la línia que comentaves. Temes de sensellarisme no entro, he fet un comentari general perquè crec que estan bé escoltar-nos, però òbviament no seré jo qui tingui la solució, que porti la solució, només dic el cas concret ens ho mirem. També ens mirem, el David comentava aquest tema que òbviament és una intervenció des de l'Ajuntament perquè té la pròpia senyalètica i perquè és el responsable de la via pública, no podem els veïns autosenyalitzar-nos per més urgent que ho veieu i per tant gràcies. En tot cas, dic que hi ha també vies de contacte més ràpid que si en algun moment no voleu estar en un consell de barri, temes que semblin d'urgència ens podeu contactar. L'Artur ha hagut de marxar, no sé si torna, en tot cas, òbviament, tot el recolzament a la lluita per pensions dignes. Dir també que no és una lluita de la gent gran per la gent gran, que és una lluita que està fent i ho està encapçalant la gent gran, però que és la lluita per nosaltres també i pel futur de les pensions, és a dir, de tots nosaltres i els que estem ara en edat activa i també reiterar, no?, que és una generació que ha fet moltíssimes lluites i que hem de recolzar aquesta també des de la gent jove, com ja ha passat als carrers a les últimes setmanes. Jordi, ens mirem, estic d'acord que i quan vau fer la primera demanda saps que jo vaig empènyer, no?, que crec que se li ha de donar l'ús, que tot el tema de normativa, de definició de projecte i concurs públic no és un tema immediat i per tant parlo per veure tant llicències com Guàrdia Urbana quins inconvenients si tenen algun i parlar amb vosaltres, però vaja, jo ho veig molt bona idea, omplir-ho d'activitats al màxim, és un espai que heu aconseguit entrar i que al final això també és una mica anar fent l'espai, no? I ja que s'està motivant més gent, doncs si podem tenir més espai per dedicar, jo, vaja, la meva voluntat. Ara bé, parlo amb llicències d'obra sobre l'estat d'aquell espai i també amb la Guàrdia Urbana. El 121, el tema dels bancs i cadires, de fet, ho tenim de l'anterior Consell de Barri, que estem en ello. I al Santi a mi m'agradaria tenir el manifest. Jo no m'ha arribat, l'altre dia parlava amb la Carolina i de fet sempre ha estat a la biblioteca, és un dels equipaments més bàsic que s'ha quedat petit, que 22.000 persones són moltes persones, potser algun dia sí que decideixen anar totes i que tindríem un problema greu i per tant sí que és un equipament que tenim en consideració, no la solució encara d'on es podria ubicar, però si teniu una proposta jo estic encantada d'escoltar-la i si n'hi ha un manifest doncs encara més esquemàtic i més fàcil de comunicar.
Crec que n'hi havia alguna més per tres per tancar. M'havia dit tres paraules, ara hagués deixat quatre, i prou. És que si no, no acabarem... Ah, vale, doncs quatre, dos, el Javier, Manel, els dos, el Javier, tres, quatre, i si cinc, aquí és que... Hola, però aneu, sisplau, breus, només pregunta ràpida. Molt bé. Aquesta vegada... Xavier Velasco, aquesta vegada la pregunta no va per la regidora, o sigui que tranquil·la. La pregunta no va per la regidora, o sigui que tranquil·la. Jo crec que tinc un problema de comunicació, veu que últimament no vaig a cap reunió, no vaig a cap puesto, soc invisible, cosa que d'alguna manera ja em va bé. I que l'edifici que toca a les sortes de Sant Bertran, quan plou, aquests sense llars es posen a la meva escala, estic tocant a les hortes, no m'hi he enterat de que Sant Pere Claver feia aquesta festa, no m'hi he enterat de l'acció que estan fent, sin embargo, l'Ariadna l'he fet reunir amb els veïns de la meva escala, sap com van ser amb els veïns de la meva escala que estem tocant amb això, però de tot això resulta que tinc que vindre al Consell de Barri a enterar-me que hi ha aquesta acció, etcètera, etcètera. Em sembla que hi ha un error de tota comunicació entre els propis veïns de l'edifici que toquen les hortes. I el gas que s'ha anat, també un altre toque d'atenció, que el dilluns ha dit que fa una reunió de veïns de les hortes, que també m'entero perquè veïn el Consell de Barri, el lloc que soc invisible en el barri. Ja està. Mira que ens ha, eh? Tants anys vivint al costat de les hortes i no ens hem de entendre res. Sí, sí, la mare, Manel, sí, hola, sí. Bueno, sent? Sí, sí, hola. Bueno, sóc el Manel Alfaro, secretari del grup d'Espull del Poble Sec, i avui aprofitant que s'ha parlat de salut i esport, jo sempre faig la mateixa reivindicació, però bueno, som una entitat del barri que treballem bastant per la salut, en certa manera per l'esport, perquè tenim 350 nens, 130 d'ells estan pegats per l'Ajuntament, que s'ha d'agrair perquè l'Ajuntament de vegades està més per l'esport, però tenim la desgràcia, entre cometes, ara fa que he fet un curs a l'Ajuntament de tema de la direcció de clubs, i tenim la desgràcia que vivim en un barri en què el nostre club i un altre que és molt més petit paguem un jugater a través d'una empresa externa o a través de... no sé, a través d'una empresa de gestió. M'he trobat, per exemple, amb la companya que té la Barceloneta tenen el seu camp municipal que no paguen res pràcticament, i nosaltres paguem 5.000 euros al mes. Vull dir, perquè jo quan això ho explico a gent del barri, són 50.000 euros a l'any i a vegades ens veiem just per poder arribar. Afortunadament, doncs, bueno, amb les beques d'alguns dels nens i tal, doncs podem arribar. La mateixa reivindicació meva sempre és la mateixa, que és el tema de les instal·lacions, que jo crec que estem treballant, però crec que hem d'insistir en aquest tema perquè el que s'arregli no sigui un apanyo, sinó que puguem arribar a unes instal·lacions dignes, sobretot per el que estem pagant i perquè jo crec que el barri s'ho mereix als nens. I a més, sé que és una reivindicació molt seguida, molt repetitiva, però com ho diu castellà, que no jo no m'amo. Merci. Aquí davant, i ara així, si preguntes. Tercera, quarta, cinquena i tanquem. Hola, bona tarda. Soy Xanda Torres, de Mala de Feu i l'Armament. Muy breve. Ya lo he comentado en otros consejos. En el paralelo están los pasos de cebra. Al lado de los pasos de cebra hay otro paso que es para las bicicletas. ¿Qué pasa? Que no está señalizado como paso para las bicicletas. Y entonces las bicicletas pasan por el paso de peatones y los peatones pasamos por el paso de bicicletas. Es muy sencillo, hay que pintar o es pintar una bicicleta en el suelo, vamos, muy sencillo. Y otra cuestión, sobre la cuestión de ahora mismo, a causa de las obras que se están haciendo en el barrio, no tenemos este problema. Yo espero que esas obras duren muchos años. A ver si mientras se decide cambiar los autobuses por autobuses eléctricos y cuando vuelva a pasar el 55 por la calle Mala de Déu del Remei y otras calles que son estrechas, que ya sea eléctrico. Nada más, gracias. Vale, está.
Des que hi ha allà, de cinquena i l'últim, i per aquí tanquem. Hola, yo soy Monse Miguelance y quería preguntar si en algún momento se va a tratar sobre el tema del solar de la Satari. En algún momento vamos a hablar sobre cómo queda, porque no sé si al final se están siguiendo buscando nueva ubicación para el famoso equipamiento y tal. Bueno, de la Satari, el solar, el equipamiento de la Satari. Quería saber exactamente si todavía se sigue buscando, si se va a hablar de eso en algún momento, ahora aquí. Bueno, estamos cargando, de hecho, no más puntos. ¿Esto es todo lo que estamos diciendo? ¿Sí? O sea, ¿no va a haber un punto concreto sobre ese tema? El Consell de Seguiment és el que estableix els temes de l'Oralia, si es vol posar, es pot posar. O sea, estamos acabados, pues eso que hablemos ahora. Vale. Perfecto, bueno, pues a mí me gustaría si, bueno, no sé, si se ha avanzado en una dirección que es la de buscar una alternativa que no esté en montaña, o si no, o si se sigue empecinado en que ese es el lugar donde se quiere ubicar, porque como decía ella, la señora que antes habló, esa es una nueva frontera que nos quita ver montaña desde abajo. Y luego también porque de la mano de eso lo que estamos haciendo es, por un lado, no queremos gentrificar Póngase, pero estamos gentrificando la montaña de Montjuïc. No solamente con edificaciones, sino con nuevos elementos que llevan todavía más gente a la montaña, no a disfrutar de la montaña y del pulmón que debería de ser, sino de servicios ubicados allí. Es decir, yo lo que veo es que se está gentrificando como la montaña. ¿Cómo? Pues bueno, con todos los servicios que se están dando, como tiene de vivir y todo eso, que se empezó eso, a ir subiendo la montaña, de actividades que son propias de ciudad. Eso por un lado. Luego, por otro lado, quería aquí hablar de que, bueno, he hecho varias quejas sobre el desbroce que se hace en Montjuïc, y hay un grupo de personas que cuando pasan los jardineros por allí, que son como tres veces al año, ya les llamamos a tiros los humos, porque cada vez que pasan, arrasan. Entonces, o sea, que se ha hecho la reivindicación de que, primero, que estamos esperando a que llueva, para que toda la vegetación de Montjuïc, las plantas silvestres, que no son sucedáneas, son plantas silvestres. Entonces estamos esperando, como ahora por ejemplo que ha habido muy buenas lluvias, y entonces toda la montaña de Montjuïc se puso muy verde porque todo el silvestre floreció. Hace nada, cuestión de una semana y media más o menos, concretamente, yo digo la zona que yo más conozco, que es la avenida de Margarita, arriba de todo, subiendo las escaleras, para la Fundación Miro y todo eso, bueno, pues la semana pasada, de golpe y porrazo subo y me encuentro con que ya han arrasado la primera subida que está al lado del campo de la Satalia. Es decir, han dejado tierra llena, ¿vale? Por allí y por toda la zona. Es decir, estamos esperando a que llueva para verlo verde y la orden que se le da a los jardineros, todo eso es suciedad, es mala hierba. La mala hierba no es suciedad, son plantas silvestres, forman parte de una montaña y estamos esperando todo el año a que se ponga verde y se ponga bonito. Por un lado. Por otro lado, resulta que hacéis los desbroces tres veces al año. Nos parece excesivo. Tres veces al año, ¿vale? Dentro de esos tres desbroces, que es la destrucción de Montjuïc, la destrucción de su vegetación, bueno, porque además los jardineros dicen, ¿pero cómo habéis hecho eso? Porque yo te digo, ¿pero por qué habéis hecho esto? Es de una con la cuadrilla. Digo, ostras, digo, estaba tan bonito, dice señora, pero si eso es suciedad, digo, perdona, la hierba, las plantas silvestres, lo que vosotros llamáis mala hierba, no es suciedad. La suciedad, repetimos, los ciudadanos cuando nos hablan de suciedad, hablamos de bolsas de basura, de latas, de papeles, de bolsas, de cagadas de perro, que la gente cree que cuando va a la montaña no va a recoger las cagadas de perro. Eso es suciedad. La montaña, todo lo que es vegetación, no es suciedad, ¿vale? Eso por un lado. Luego después hay otro tercer punto. En esos tres desbroces que hacen, concretamente voy a hablar de la planta luego del acanto, que es una planta que parece ser que algunos nos protegen y otros no. La planta del acanto, en el desbroce que se hace, pues lo miráis por ahí porque os aparecerá lo que es. En el segundo desbroce que creo que se hace cuando entra lo que es, digamos, el verano, ¿vale? Está todo el año creciendo, es esa planta verde y tal. Entonces yo no entendía por qué hace tres años, que creo que es el segundo desbroce que hacen, que justo cuando empieza a salir la espiga, es decir, la flor, la parte más bonita, llevan tres años, y doy por hecho que como es sistemático y prácticamente a todas las plantas le sucede,
cogen y están cortando la espiga, la flor. Cuando nace la espiga, que es cuando va a florecer, coincide en verano, llevan 3 años cortando la flor antes de que abra. O cuando algunas les ha dado tiempo de abrir. Pero cortan ya la espiga. Se está haciendo el 3er año consecutivo. Estoy hablando con uno de los que lleva la cuadrilla de arriba, un tal Antonio Rejón, creo que es. Yo les dije que esto estaba sucediendo y tal, y él me ha comentado textualmente que ellos el acanto no lo cortan. Bueno, algo de cuidado parece ser que este grupo, que me dijo que él llevaba concretamente Barcelona Activa, el grupo que es de Barcelona Activa, me dijo que ellos concretamente el acanto lo respetaban, que no lo cortaban ni cayendo a golpes, que solo la mala hierba. Yo no entiendo que haya mala hierba en la montaña, pero ellos dicen que sí. Pero que el desbroce este, que se hace en verano, me ha dicho textualmente que no lo hacen ellos, que no lo hace su cuadrilla, sino que está entrando el CIRE, o no sé cómo le llaman, que es una cuadrilla que parece ser que lo hacen con presos. Y textualmente me dijo, son bastante bestias, dice, y por lo tanto, entonces, ¿quién corta el acanto? ¿Quién corta la flor? Dice, quien hace ese desbroce en esa época son ellos. La pregunta es, ¿controlad? Porque nosotros estamos esperando todo el año Montjuïc verde y Montjuïc florecido. Y por lo tanto la reivindicación sería que no corte cuando las plantas están en floración. Y que por favor el acanto no le corte en la espiga en verano, ¿vale? Es un jardín natural, no requiere dinero, ¿vale? Ya está. Gràcies. Resposta ràpida per tancar, agrair als anteriors comentaris, millorar la coordinació, apuntar la demanda del Velasco, també per la part de l'equip tècnic que està en contacte amb nosaltres i que probablement no ha caigut específicament a fer aquesta comunicació i és important que ens sumem doncs, en els projectes que n'hi ha al barri. Apuntar també el tema de l'APA Poble Sec, que és una demanda però també és de justícia i a més fan molt bona feina des d'aquí reconèixer els temes de revisar la senyalització. Jo crec que tindrem oportunitat perquè era un dels objectius que tenim amb el paral·lel justament amb aquesta transversalitat és que aprovechi millor la circulació i la mobilitat tant de bicis com de persones i per tant crec que i no és tan difícil, a vegades aquí dins coses que semblen molt fàcils són molt difícils, però tens raó que si es pot senyalitzar millor, doncs òbviament i igualment la renovació de la flota dels autobusos amb elèctrics, cada vegada que anem renovant, cada vegada s'ha d'apostar més per la flota elèctrica i que no creï contaminació. Jo crec que el cas més greu que tenim en districte és el poble. Comentar també s'ha creat un grup específic sobre la gestió de la muntanya de Montjuïc. Ara n'hi ha, i a l'últim Consell de Barri va venir una persona, el Xavier, que porta i és el tècnic de referència. Vam fer el primer Consell Plenari de la muntanya de Montjuïc, un consell que vol ser obert, que es participi en els diferents grups de treball i, per tant, el que tractarà temes d'ecologia urbana amb especialistes en parcs i jardins que coneixen molt bé tot el que s'ha explicat, ja que jo tinc un absolut desconeixement, doncs és el lloc on es pot fer una incidència directa, més enllà, òbviament, que aquí ens escoltem i podem portar els temes, però crec que estaria bé, si n'hi ha un interès per part del veïnat amb aquest tema en específic, doncs que us puguem donar els contactes perquè pugueu participar en aquests espais. Si tu obres abans, dones que estaven verdes estan arrasades, i això és 3 veces al año, no 2 como. Desconozco, de verdad, desconozco y agradezco su intervención. Desconozco, no lo sé, porque es un tema muy especializado. Todavía no han tocado lo que es el paseo de la exposición, es decir, lo que se ve desde el paseo de la exposición al lado del famoso solar. Eso todavía no está verde, pero tiene que llegar. Para tener interés, como le comentaba, hay un lugar donde estamos poniendo la gestión. Hacia dónde va Montjuïc, ¿no? Que creo que hay mucho de lo que hablar, de hacia dónde ha ido hasta ahora Montjuïc y que queremos que sea Montjuïc, y también de cómo gestionamos la montaña de Montjuïc desde los barrios, porque obviamente Montjuïc es un parque equipado, pero además son sus barrios. De lo que sí estoy bastante, o conozco bastante bien la terminología sobre el concepto gentrificación y masificación, que no es lo mismo. Gentrificar justamente es la expulsión del vecinato con procesos a veces de especulación. Déjeme intervenir, hágame el favor, que yo la he escuchado todo el tiempo.
gentrificación es una cosa, masificación es otra. Y además dentro de la masificación también no es lo mismo la masificación turística o desde la promoción económica o destinada al extranjero y al que visita la ciudad a la de vecinos que utilizan un equipamiento. Creo que es absolutamente diferente y que no tiene nada que ver. ¿Me deja intervenir, por favor? Si a usted le da igual, yo le he escuchado lo del desbroce de la parte verde. Sobre el tema de Satalia, como decía, yo creo que, vaya, no tiene nada que ver, no té res a veure el tema de gentrificació, massificació, amb que els veïns tinguin oportunitat de tenir equipaments. Comentar, no hi ha un edifici a la Satalia perquè no s'ha projectat un edifici a Satalia, no sé quantes vegades ho hem dit, no n'hi ha cap projecte, no n'hi ha inversió, no n'hi ha un dibuix de no sé quan que no s'ha presentat per aquest govern, i el que n'hi ha allà és un solar que està qualificat d'equipament i que per tant doncs, és susceptible de tenir un equipament perquè està qualificat. Això és el que tenim. Jo no ho he presentat com a projecte de govern i saps que darrere d'un dibuix ha d'haver un projecte i el projecte no existeix. Pues ja però no s'ha fet. Tres projectes. Sí, però és una clarificació. El dibuix que hi havia era un dibuix volumètric, vol dir de quina era la capacitat que podia assumir per fer-les quadrats urbanístic. En tot cas, aquest es va ser encarregat en el govern anterior i quan va arribar estava fet el projecte en si. Però, i si nosaltres n'hi hauríem encarregat, però en tot cas, polèmicament, per fer-ho cosa. El d'equipament, catalogat d'equipament, que pot tenir aquesta volumetria o que podria tenir un altre. Quan es definís el projecte, llavors podria fer aquest debat. Però ara mateix tenim un solar calificat d'equipament. I el Rafa volia dir alguna cosa per tancar? Molt breu. Agrairíem de la part aquella del Poble Sec que de tant en quan ens vinguéssiu a visitar perquè Josep i el Víctor saben, no?, que és una zona del barri que trobem a faltar una mica el tràfic de veïns cap allà. Jo crec que això ajudaria a normalitzar l'espai. I de la mateixa manera que estaria bé que ens visitéssiu a la plaça Marc-Rei de Xiu, que també des de l'Institut del Teatre us trobem a faltar a vegades, de tenir una mica més els veïns allà. I volia anar en Josep i en el Víctor, també que m'ajuda a haver-me trobat aquí amb vosaltres, que ara ens donem el contacte i que estan mirant amb aquesta cara això com enfadat a mi, tots tres, i gent, no? I en tot cas, mirem de que tots aconseguim tenir el que volem tenir. Tu vols tenir la plaça, que ho vas utilitzar, jo vull tenir la plaça, que ho vas utilitzar amb el meu fill, i hi ha una gent que també té dret a aquesta. Com combinem? No som en 30 segons. El problema no és res. Forma part del problema dels indigents de la porta de Sant Bertran. Els que estan dormint a la porta de Sant Bertran, el que fa de tot ha sigut per a l'Aliense. L'Aliense, l'Ajuntament, va posar un pis de protecció social i no va més. Els tres mesos, ja va tenir molta vegada aquí, va posar un lloguer al seu pis i va tenir aquí. Ella és la que mana i els arrels, a les 8 del matí surten, aixequen la tapa de ferro per treure el fet a mi i se'n van a la porta del cementari a fer la... Arrels no és el problema, forma part del problema. Sí, però que el problema no desapareixerà, que la cosa és a veure com hi convivim. I estarem allà molts anys. Els infants de Sant Pere Claver, allà... Això estem, amb això estem. Ah, però si
Jo, perdona, però jo no tinc cada dia, no. Bueno, gràcies per vindre, hem tancat el Consell de Barri, en tot cas, les opinions. Jo hem tancat, en tot cas, ara...